Molt bona tarda a tothom, benvinguts una vegada més al vostre podcast de confiança a Com està el pati, una tarda més, dimecres, dia 14 d'agost. Després d'una setmaneta de vacances, ja que estem a agost, hem aprofitat i ens hem rascat la panxa com ningú. Hem aprofitat per fer cosetes, Joan, per després comentar-les durant el programa d'avui, un programa al que tornarem a estar a soles preparant una miqueta el xup-xup dels pròxims convidats, que hem aprofitat també que estaven de vacances per fer aquesta pausa i posar-vos una mica al dia amb informació, que al final és un podcast informatiu dintre del que cap, a fer una miqueta el tonto i a divertir-nos, a part de que no comentarem l'outfit que porto avui, ¿vale? Ja parla per si sol. Així que, dit això, benvinguts totes i a tots a Com està el pati número 28. Som-hi! Com està el pati? Cada dimecres a les 7. Bravo. Ja em trec les ulleres perquè, si no, Molt bé, ja en tinc dues. Bastant bé. Volia comentar algunes cosetes més ràpides, però dic, és que si no et trebaràs i dic, ja l'he fet prou. Què volies dir més? Ara que ja estàs passat de la intro, què volies dir? Volia donar la intro als temes que venen avui, que venen ara. Vale. Aviam, han passat molts programes amb convidats, han passat molts programes sense comentar l'actualitat i tot, i home, hem pogut fer un breu resum, però clar, és que han passat tantes coses, Sí. han passat 2, 3 programes seguits, 4 inclús, sense que parléssim del dia a dia. Des de la velada. Des d'abans de la velada. A la velada vam parlar especialment de la velada, per tant, compte com a un que tampoc ens hem posat al dia. O sigui, No, o sigui, des d'abans de la velada. Sí, tela. Bueno, ja són uns quants programes. Fa un mes, una mica més d'un mes, que no estàvem tu i jo soles en un programa normal aquí sentats amb tranquil·litat. Correcte. Bueno, entrant ja amb el que acabo de dir tal qual a l'acabar la intro. Aviam, sí, jo animaria la gent que està veient aquest programa a Spotify que parés un segon i anés a veure a YouTube el que Tom està fent amb la seva roba, ¿vale? Bueno, ja, és un senyor outfit que jo, en el seu dia, quan el vaig comprar, vaig dir no tindré collons a posar-me'l més d'un dia. Doncs aquí els tinc, els collons posats, i menció especial a aquest outfit, que va ser l'outfit de la velada de l'any 3, que va ser l'any anterior, no aquest, i, bueno, vaig anar així pel mig de tot Madrid, no? Amb aquest outfit de leopardo rosado verde. M'agradaria saber el teu feedback d'aquí una estona, com estàs de suor, ¿vale? Ara mateix aguanto, perquè tipus tovallola, això m'aguanta una mica, Això t'absorbeix una mica la... Però és que, clar, s'ha de dir una cosa, que fa pocs dies vam descobrir que en aquest set tenim la temperatura ara mateix que hi ha in situ en aquesta sala. Exacte. I la gent que hagi estat aquí, compadeixo que han passat molta calor aquí els últims convidats, perquè fa molta calor, i és que a l'hora que estem gravant aquest programa, 7 de la tarda, evidentment, de dimecres 14 d'agost, estem ara mateix en punto, en directe. Ja la gent no ens creu, però bueno, sí, estem en directe. Dimecres 14 d'agost, que de fet ha de canviar el temps, per tant està plovent. La cara, no està plovent. Ha refrescat. Tornant a això, hi ha al carrer 32 graus i dins d'aquesta sala hi ha 32 graus. Sempre estem a una, tio. Sembla en Fernando ja, El nano ens persegueix a tot arreu. Però, clar, tenim un ventilador a la part esquerra de les imatges que no es veu, evidentment, però està fent el capot. Vull dir, està patint, però és que no... també és posat en modo suau, Si el fiques a tope, bueno, a mi m'arriba bastant bé. No sé si... No, sí, a mi em toca una miqueta, però, hòstia. Sí. Hi ha un mal rato aquí. O sigui, la gent que ha vingut a aquestes dues últimes 3 programes, jo ho sento. Tenim pensat, quan tinguem el partner de YouTube o de Twitch, que amb el que podem pagar-nos un aire condicionat o alguna cosa, perquè macho, això no pot ser. Posar-nos un aire condicionat aquí que refresqui la saleta. O un pingüinito d'aquests que treus el desto cap a fora i treu l'aigua, bueno. Qualsevol cosa podrem fer. Estaria bé. Això sí, abans de passar de tema, remarcar que avui, programa número 28, comptant que ja en són 29 amb el 00, és el primer programa que em presento en pantalons curts. Vols aplaudiment? Bravo. Aplaudiment silenciós. Aplaudiment silenciós. Vale? O sigui, tela, Tela. Els meus ous aguantar fins al dia 14 d'agost, Ojo. No havies vestit... Amb pantaló curt, en general, no havies vestit fins ara? A veure, a casa potser, per estar per casa, algun dia sí. Això és evident, algun però dia fora puntual per sortir, potser també me n'he posat, però com que ja de per si tinc pantalons llargs que són finets i són bastant frescos... Jo hi ha hagut d'estiu una mica de tot, de variabilitat, de pantaló llarg, pantaló curt, avui som team pantaló curt, combinant el rerefons del pantaló, que és groc, amb la gorra. Lo teu amb la moda és algo espectacular, He millorat molt. Durant els programes, tu creus que he millorat durant aquest any de podcast? He millorat el progrés? Sí, bueno, al final, igual que a mi se m'enganxa el teu nivell mediàtic de l'hora de comunicar i tot això... Mediàtic, El teu nivell de comunicació i tot, el que tu destaques, tu també se t'enganxa la meva forma de moda i de vestir, així una mica més extravagant, més random, doncs a tu vas aprenent una mica de moda. Sí, perquè tinc un problema que jo no m'hi veig 3 en un burro sense ulleres i porto aquests primers minuts de programa que estava pensant, com miraré el temps de programa que portem? Doncs de moment no ho sé. No et preocupis, el miro jo i portem ni més ni menys que 1 hora i 20 minuts ja. Sí? Vinga, va. Som-hi. Ja podem marxar. Fins aquí el programa d'avui. Llavors, comencem amb el que és habitual, com ja toca, com a tots els programes, ja siguin convidat o no, Dia Internacional. Avui tenim 2 dies internacionals. Joan, explica'ns, quins dies tenim? Avui tenim dimecres 14 d'agost, has de preparar, evidentment, perquè és un dia molt important, perquè és el Dia Mundial del Llangardaix. En primera instància, ¿vale?
Tens una relació bona amb els llangardaixos? És dolenta? Tinc una bona relació, m'hi porto bé, som bons xavals. Sí? Sí, al final... Perquè tu saps que hi ha un pànic generalitzat a la nostra societat sobre Sí. els dragons, els llangardaixos, quan entren a casa. Sí, en aquesta vida hi ha dos tipus de persones, les que veuen un llangardaix i salten per les parets i semblen llangardaixos, o les que simplement els hi suda tres polles perquè és un llangardaix i no et farà res. Tu creus que hi ha Però algú que directament cremaria la casa amb un llangardaix a dins? Començant per la meva germana i la meva mare, sí. Ja, amb això ja no surto ni de casa, imagina't. Ja les tinc les dues. A mi també em passa, A casa meva també hi ha aquest problema i aquesta vicisitud. Vull dir, a veure, que estiguis dins de ta casa i vegis que hi ha un intrus a la paret, que és un bitxo que moltes vegades és petitó, però hi ha vegades que és grosset. Sí. Aviam, no estem parlant de dragons de Komodo, Són llangardaixos, són petits. Clar, aviam, ja és Llavors... un tamany assumible per un ésser humà. Claro, o sigui, si són animals així petitons, a veure, si no et faran res. O sigui, si jo quan era molt petit jugava per allà al casino, que a la zona aquesta que hi havia més espai i tot això, hi havia llangardaixos que els agafàvem i tal i jugàvem una mica i et mossegaven i no feien per res. Així m'he quedat també, però bueno. Llavors, la meva pregunta relacionada amb això és, en la possibilitat de que fos factible, Sí. a tu quin reptil t'agradaria tenir a casa teva? Jo ho tinc claríssim. Com diria un gran cantant famós, que és molt... Bueno, soc molt seguidor seu, tinc tres opcions, que són lagartija, iguana, lagartó, Giovanni Vázquez, Omni Coming Soon. Com t'has quedat? Ja puc treure les ulleres i deixar fer el gilipolles. Bueno, benvinguts a Com està el pati. Només era el gag, no? Volies fer un gag. Sí, ja està fet el clip, ja hem fet el TikTok, ja pues, podem Podries seguir. seguir imitant un rato més a Giovanni Vázquez? Prefereixo que no, perquè si no els nostres oients diran bueno, ja he escoltat suficient amb 5 minuts de programa, no vull més. Llavors, ens interessa tindre una mica de retenció. Hi ha una persona que ha entrat aquí per primer cop i està veient lagartija, iguana, està veient aquest xaval amb aquestes pintes, amb les gis i aquestes marrons, bueno, grises, amb els mitjons llargs, vaya pinta que porto. Estem a 14 d'agost, fa molta calor i estem ja fins als nassos aquí d'estar aquí. Sí, tio. Volem vacances, però indefinides. Estaria bé, però bueno, de moment no ens les podem permetre. Jo enyoro que estàvem al mes de gener gravant i feia fresqueta, tio. I posàvem la calefacció en aquest programa. Espera't, que ara estem ja fent la baixada. O sigui, l'any és com una muntanya russa. Comences fred i vas pujant a la calor i tornes a baixar. Llavors allà ja veuràs quin riure. Jo ho prefereixo. Bueno, és un debat que ja hem tingut. El team frío, team calor, és un debat que hem tingut. Jo, qui sigui team calor, és que no té ni idea de la vida. Llavors, seguint la pregunta que m'has fet, jo, bueno, tinc aquestes tres claríssimes, però tu tens algun animal, jo què sé, hi ha gent que té serps a casa. O sigui, jo conec una persona aquí a la Garriga que tenia serps. Tenia serps. Jo és que el tema rèptils els porto malament, També. Sí, no t'acaba, Si la lagartija, iguana, lagarto, ho porto una mica malament. Coming soon, dame café, hazme café... Ja seguim. Sí, però això que ho porto malament. Vale? Sí, no preferiria, jo prefereixo un gos, si pogués ser. Bueno, ja, sí, jo també m'encantaria tenir un gos, però bueno, hi ha qui et compra tortuguetes. Estàs a punt de tenir un gos. Últimament, els últims mesos vas tenir una calentada de punt d'adoptar un gos, que s'ha d'adoptar, per favor. Haig de confessar que n'han sigut 3 les calentades que estava a punt de tenir. I hi ha hagut una que era claríssima. Les altres 2 han sigut en plan, em planto una gossera per la puta cara i adopto un gos? La resposta ha sigut no, perquè si no el tindria a casa ja, però bueno. Sí, perquè no tinc constància que tinguis un gos ara mateix. No, de moment no. Bueno, jo sóc un gos I el dia que va estar més a prop de calentar-te, què va passar exactament? Doncs que una companya de feina es veu que el seu gos, uns coneguts tenien un gos que ell havia adoptat i pues, tenia una camada disponible, no? I van dir, i si la regalem? I em van dir, regalem aquest tipus de gos, tal. Era un pastor belga malinois o alguna cosa així. No tinc idea. I em vaig idea. informar i, bueno, aquesta raça, potser jo no estic preparat per portar un gos, per tenir un gos així. Bueno. Inclús tampoc en el seu moment no estava encara que me l'haguessin regalat, però bueno. Important això, adopteu, sisplau. Sempre, adopteu. No pagueu, tot i que, joder, al final, qui vulgui tenir un golden i això, bueno, serà difícil, però val la pena esperar. Exactament. Val la pena. Llavors, el segon dia mundial que estem celebrant avui és el Dia Mundial de la Cal·ligrafia. Ojito. Què te l'escrius, tu? Consideres que tens bona lletra? Jo crec que he millorat la lletra amb el temps. O sigui, jo a l'institut estava tan cansat d'escriure és que passava d'escriure, tio. No escrivia bé. I ara sóc el típic que diuen, hòstia, escriu tu, que escrius millor. Jo crec que a mi m'ha passat al revés. Sí? Jo escrivia bé i ara escric molt malament. Bueno, a veure, també et dic, jo no vull presumir perquè tampoc tinc una lletra que sigui espectacular, Simplement... Jo cada cop tinc més lletra de metge. Ah, sí? La veritat, Així, la cursiva aquesta que no entens ni tu, no? Quan escriu ràpid i tal, dic, no entenc res. El dia que haguem de firmar autògrafs, no, estaràs receptant un ibuprofeno i te la pelaràs. Bueno, ibuprofeno, 500 gramos, no sé què, tal. Un autògraf, ibuprofeno, JT, pim-pam. En aquest tema hi ha un debat molt important, és si ets team lletra lligada o team lletra d'impremta. Jo sóc team lletra lligada, Jo crec que en algun moment he arribat a ser dels dos, però ara sóc més lletra d'impremta perquè escric bastant més separat. Sobretot a l'hora d'escriure, perquè ho faig ja, com que m'escric per mi, no escric a ningú a mà, ho faig en majúscules i ja com que vaig fent la C, la O, la M, ho vaig fent tot junt. O sigui, tot junt, però lletra per lletra. La C, la O, la M, de Com està el pati.
Això t'anava a dir. COMSTA, saps? Etcètera. Sí. T'imagines que ho deletrejo tot per la puta cara, sense que ningú me demani. Però no, sí, he sigut lletra cursiva. Quan escric en minúscules, sí. L'únic que, com que ara escric coses per mi o algun detall o així, com vaig tindre en el seu moment d'escriure alguna carteta, alguna cosa així d'amor, normalment ho faig en majúscula perquè se m'entengui. Cartetes d'amor, Amb la meva ex ens escrivíem alguna cosa tant, algun detall i aquestes coses que fetes a mà és millor que si ho fas amb impremta escrit, saps? Totalment. Tens el detall que almenys t'estàs allà deixant una estona escrivint. Has dedicat una estona bona a aquella persona. Claro. Molt bonic, Llavors tu, tornant al tema, de quin team ets tu? Jo soc team lletra lligada, ja ho he dit. Sí? Sí. Soc del team de que agafa malament el boli. No he après a agafar el boli encara amb 26 anys, que estic a punt de fer 27 d'aquí 2 setmanes. És curiós el teu, És d'anàlisi. No sé agafar el boli, tio. Hi ha una cosa que més enllà d'agafar el boli, tio, jo sóc molt fan de la penya tipus Nilo Ojeda. És que Nilo Ojeda és el típic que ho fa. Que agafes el boli i comences a donar voltes i tiqui, com si res, anar donant voltes amb la mà. I dic, hòstia, tio, sempre he volgut fer-ho, però mai m'ha sortit. No he sigut mai capaç, tio. Jo feia quina era, tio? La típica que et posaves així. Sí, que anaves girant el boli. Sí, exacte. Jo feia aquesta i crec que res més. Pues no, jo ho he intentat inclús... molt la part de dalt dels bolis. La punta sempre quedava com marcada raro, saps? Estan menjar-se-la així, d'estar avorrit a classe... Els nervis i tot això d'anar mossegant i tot el rato, sí. Menjava les ungles primer i després, quan ja no tenia ungles, menjava el boli. Quines èpoques? I després a la taula ja continuava, saps? Bones èpoques, quan escrivíem a mà, amb el boli. Bueno, jo estic escrivint a mà bastant ara, Sí? És que, clar, aquesta setmana, aquest període vacacional, ara anem a entrar una miqueta en això, ens ha servit una mica per descansar, per veure altres coses i per que passin altres coses a la nostra vida. Així és, correcte. El mes d'agost és un mes en el que jo estic aprofitant per fer una mica de reset. Estic aprenent noves coses, estic estudiant aquest mes d'agost. Ja no tenies prou una carrera que t'has fotut a estudiar. De fet, crec que has fet hasta un màster. Sí, jo tinc carrera i màster i ara estic estudiant un curs de coses. Estic aprenent molt de YouTube, ara mateix. Vale? O sigui, ara mateix a YouTube farem així. Vale? Una línia ascendent. Espero i desitjo que sí, perquè el dia que no fem així em vindré a buscar tu i diré, màquina, estic aprenent coses de YouTube, vale? Ara mateix. Llavors jo estic totes les tardes d'agost, quan hi ha 38 graus al carrer, doncs jo em poso l'aire condicionat a casa meva i estic aprenent coses de YouTube. Vaja. Bueno, preguntaria per quines coses, però vull que es mantenguin a l'anonimat. Són de sorpresa. Si la cosa va bé, parlarem, perquè hi ha una persona que està fent aquestes coses, i cursos que dona aquesta persona, que jo vull que vingui al podcast. O sigui, és un dels meus objectius que aquesta persona vingui un dia al programa. Bueno, doncs sempre es pot contactar i intentar fer el triple, a veure si ve o no. Sí. Hi ha una d'aquestes persones que fa cursos d'això, de contingut de YouTube, de com funciona tal, una mica, no sé què, i vull que vinguin al programa. Doncs mira, me n'acabo d'enterar, així que let's fucking go. Jo crec que t'ho havia comentat. No sé si molt, en plan, de les 1.047 coses que ens diem durant aquests 8 mesos que portem de programa ja, doncs una d'aquelles crec que és això. La pregunta del millor que molts espectadors ara mateix estaran fent i és com collons s'aguanten l'un a l'altre? O sigui, som la nit i el dia. Mira, podríem fer un programa dient un dia com... Seria guai regalar la temporada un programa dient totes la intrahistòria que hi ha hagut. Tot el que hem aguantat l'un de l'altre. Sí, perquè seria divertit, perquè en aquest sofà hi ha hagut converses molt pujades de to. Bueno, sí, hi ha hagut una miqueta de xispas. Hi ha hagut xispas. M'ha saltat xispas. Sí, perquè just, diré aquí un spoiler sense dir quin dia va ser. El dia just abans de gravar amb un convidat, aquí va arder Troia, ¿vale? O sigui, literalment va arder Troia aquí, tio. O no és veritat? Sí, no, la veritat que literalment va arder Troia aquí, tio. Bueno, ens arriben a posar aquí un micro si s'arriba a gravar aquell tros amb l'ordinador, perquè estàvem com configurant àudio i totes aquestes coses, i estàvem aquí discutint-nos a grito pelao, pràcticament. Sí. Bueno, hi ha dies i dies, tio, i al final les relacions són això, no es pot viure sense unes discussions. És pitjor, és millor treure-ho que no guardar-s'ho dins, perquè si tu guardes a dins, després serà pitjor la conseqüència. Jo a vegades també et trec un jab en tota la puta mandíbula i pues bueno, pues ja està. Bueno, s'ha de treure, al final. Sí. Això de vegades descansar una setmana també va bé. Perquè dius, mira, ja no l'aguanto una setmana, aquest xaval. Per exemple, a part del que has estat tu estudiant, hi ha hagut coses que també han tingut en comú tant tu com jo, com han sigut, per exemple, visitar al cinema, que ara en parlarem, que també ens han donat com per donar coses al programa. És a dir, sense anar més enllà, això que hem anat a veure una pel·lícula, que ara la comentarem, però també hem fet coses que parlarem més endavant. Sí. Jo vaig fer un tuit per anunciar que no hi havia programa la setmana anterior i ho vaig resumir en 4 ítems, principalment, ¿vale? Bon tuit, per cert, Sí, bon tuit, absolutament infravalorat, com tots els que faig jo en aquella compte. El dia que algun reconegui, siguem coneguts, espero que no quedi molt, però encara queda. Sí. Aquest tuit, ojo, a mi m'ha agradat. Els 4 motius pels que no hi ha programa la setmana anterior, ¿vale?
Sí. Va ser les festes majors del nostre poble, cosa que ja vam anunciar a l'anterior programa, que el programa següent quedava Sí. a l'aire i, evidentment, al final no es va fer, perquè eren 4 dies de festa. Mm. Per lo que sigui, no va haver-hi ni convidat a venir Va haver-hi de tot, menys programa, Menys vaja, programa. aquella setmana. La segona cosa va ser Deadpool i Wolverine, pel·lícula que vam anar a veure al cine i ara entrem una miqueta en el temes de detalls. Peliculón. Els Jocs Olímpics de París Correcte? i una foto de Vicente Maroto sentat al sofà veient la tele, que era literalment, rascant els ous, però anant i venint, i ja eren està. literalment tu i jo cadascú a casa seva. Home, perquè ja tocava, o sigui, està tothom de vacances, estem a agost, jo no tinc ni plans a fer, ni no tinc res a fer, i dic, tio, m'ha de descansar una mica, que ja ens ho hem guanyat, i ja seguirem, tranquil. És increïble com estem a punt de fer contingut sobre el que ens hem tirat 2 setmanes veient la tele en un sofà, perquè, com ja haureu vist en el títol del programa, és especial Jocs Olímpics. Correcte. O sigui, Correcte. O sigui, ara mateix és anem a fer un literal. programa sobre els Jocs Olímpics que ens hem tirat 2 setmanes seguides veient-los, perquè, a mi m'ha coincidit, he pogut veure una setmana i mitja sencera perquè estic de vacances. Jo que sí que, bueno... Sí, por ahí, más o por ahí. menos, tu más o menos Jo he també. rascat una miqueta menys d'hores, perquè al principi, bueno, estava treballant i ara que estic de vacances, de moment indefinides, doncs, bueno, veurem... Sí, sí. He pogut veure moltes més coses de les que m'esperava. Tot i això, bueno, ara repassarem quan toquem una mica el tema, però vaja. Llavors, anant per parts, coses que han passat en aquesta setmana, la festa Correcte. major del nostre poble, decepcionant perquè hi va haver un dia que es va suspendre, Hòstia, el més sí. important. O sigui, realment hi havia un dia en especial que em feia il·lusió anar. Sí. Perquè la resta, bueno, tenia ganes, però, bueno, era com un nom que sonava i deia, hòstia, m'agradaria anar-hi, que era el de Figaflaues, no?, que venia el divendres. Sí. I què va passar? Doncs que, per desgràcia de la vida, en meitat de juliol va haver-hi una tempesta de vent que flipes i una mica de pluja que va destruir mig escenari i van haver de cancel·lar el concert. No és conya, literal. L'escenari es va veure literalment. una història en la que, bueno, les cortines ondejaven, estava fet merda, bueno. Sí. I doncs, ens vam quedar amb les ganes de ballar, la Marina està morena, i veure els Figaflaues en directe, que els podríem haver convidat en persona al programa. Però no va ser possible. Haurem La de vida seguir no ho a vol, Liceo la vida no ho Carti. vol de moment. La vida no ho vol de moment. Per tant, la festa major, bueno, va passar. Sin más, bueno, va estar Passar bé. sin más. Sí, va estar bé perquè, bueno, jo m'ho vaig passar bé els dies que vam estar. Jo el dia que vaig estar, m'ho vaig passar bé. El dia que vaig estar. Jo, pel que sigui, vaig ser fidel a tots els punyeteros dies de la festa major, com I sí, sempre. clar, va ploure i vam veure, ja no... Vaig dir, va, pel que sigui, millor quedar-se a casa, no? Sí. Després, la del cine, Deadpool and Wolverine. Bona balada al mig de la maquinista Westfield. Pel·lícula que recomanem d'anar a veure, perquè De fet, és entretinguda. He nombrat el lloc perquè, evidentment, no ens paga ningú i fem promo a tothom, me la pela. Però vaja, Westfield, la maquinista, que jo no havia anat mai a aquell cine, i literalment, minuts abans d'anar al cine a veure la peli, que va sorgir al moment, perquè no anàvem a veure-la, crec, Sí. vaig dir, tu, i si... Tu et molaria que fos una... O sigui, jo tinc pendent... Espera, que torno a començar, Vaig dir, tinc pendent en algun dia, algun cine d'aquests que hi ha les butaques aquestes que et reclines, no sé què, supertotxes, que es veu una pantalla que flipes... Bueno, los pibes, 5 minuts després. Entrem allà a agafar les entrades, no? 14 euros entrada de cine. Dic, hòstia, però quin dia estem, tio? El dia del cinema, que paguem de més o alguna cosa. Punyalada històrica, sí, sí. I, bueno, entrem tal, més les palomites tal i qual, no sé què. Per cert, encara tinc les palomites a casa, tela, El que Hòstia, però això no està bo ja, tio. No, sí, tinc el cuenco, no? Tinc les palomites. Va dir, si tens la palomita allà no està bo, No. tio, Però, bueno, un cuenco de palomites bastant intens, pels dos. I bé, arribem, entrem a la sala amb unes butacotes que hi cabia, bueno, que semblava el sofà. I, bueno, quan vaig descobrir que ja em podia recolzar enrere, vaig dir, vinga, fins aquí. O sigui que la vida, tio, a vegades ens posa al lloc abans d'hora. Jo ara vull fer el salt i anar a una sala 4D. Correcte. A una sala 4D, per la gent que no ho sàpiga, és d'aquestes que tenen com leds als costats, que Sí. hi ha el so és molt més intens, la cadira es pot moure, ja notes vent, notes aigua, Et tiren coses. Sí, és com una experiència més realista encara del cine. Jo Com si això- estiguessis a dins de l'escenari, anem a dir-li, Jo de una la sala pel·lícula. d'aquestes, tio, m'agradaria molt anar a veure-la a alguna pel·li tipus de terror o alguna cosa, perquè ja t'ho juro que surto cagat, o sigui, Sí. em cago a sobre, Sí, no, Seria totalment. l'hòstia, o sigui, a mi em Seria fliparia. guapo. És un dels meus plans ara d'aquest tram final d'any. Estan ara mateix, una cosa que vam comentar en aquest programa, reponiendo les pel·lícules de Spider-Man al cine. Sí, correcte, ho vam veure. Per tant, tinc pendent, a partir de, no sé si és a principis de setembre, que surten la saga de The Amazing Spider-Man. Què fas anant a veure aquesta pel·li, alguna de Spider-Man allà a la sala aquesta 4D i que et salti una teranyina a la cara? Sí, Tio? m'encantaria. Seria divertit, Jo m'encantaria. La veritat Traga seria una una experiència teranyina increïble. flash en tota la cara. Sí, m'encanta. Llavors, recomanació, aneu a veure aquesta pel·lícula, està bé. Vale? Pel·lículon, Deadpool i Wolverine, la veritat que és Sempre has una... entretingut. A mi és una sèrie de pel·lícules, per dir-ho així d'una manera, una trilogia. saga, Sí, una una saga. saga. Que, hòstia, jo és que Ryan Reynolds, tio, el seu humor m'encanta, tio. O sigui, m'ho vaig passar tan bé, no parava de riure, tio, cada cosa que passava. I quines referències que, clar, les cantarem al moment i les que hem de tornar a repassar per saber que les han dit. O sigui, és una locura,
No, està Molt molt heavy, bé. és molt Està molt heavy. bé, està molt bé. I entre activitat de Jocs Olímpics i Jocs Olímpics va aparèixer Carles Puigdemont a Catalunya. Carles Puigdemont. Carles Puigdemont, perquè O va aparèixer i Carles desaparèixer. Houdini, pels Sí. col·legues. Vaig treure les ulleres perquè ja el tema ja No, ara sí, comença ja a ser sèrio. seriós, Ja. ja. Fins aquí ja pots posar-te a llegir, pots ficar-te bé les Sí, ulleres. perquè fins aquí he tirat el guió sense veure-m'hi, però ja arribem... Aquí, si espereu una anàlisi política d'això, no el trobareu. No, aquí no venim a parlar de política. Perquè Aquí venim venim a a veure parlar... de l'aparició i desaparició de Carles Puigdemont, Exacte. que va ser molt divertida, i la psicosi que va crear a Catalunya. Així és. Perquè l'operació Jaula de Gerard Romero, què va ser? Jo crec que Gerard Romero el trobava abans, a Carles Puigdemont, pel que sigui. Sí. Tu creus que l'hagués trobat? Jo crec que els gigantes tenen poder a trobar tots. O sigui, saben on està Deco en tots moments, saben on està Hansi Flick, saben el que fa cadascú, com no sabran que bueno, el nostre estimat Carles Puigdemont estava ja de camí a Waterloo, de tornada. Sí. No, realment, jo crec que quan es va activar l'operació Jaula aquella, que van tancar-se les carreteres i totes aquestes coses, ja no estava a Catalunya. Bon culebrón, per això, va ser guai. A veure, com a culebrón, Digne de CSI. mirat des de fora, sense context, va ser divertit. Sí. Perquè va aparèixer per un carrer, com si no hagués passat res, Per la cara. va parlar 5 minuts, va agafar el cotxe i va marxar. I fem parlant-nos enmig d'Andorra dient bona tarda, Andorra, i marxem, tio. Per la puta cara. Podríem fer, jo t'he comentat abans del programa, un sube, hola Andorra i un baja. I tornem. Adéu, Andorra. No, sí, ja està, sense fotre res més. Sí, no, totalment. Gastem 3 hores de viatge anada i 3 de tornada. Hola per dir, i adéu. hola, què tal? Adéu. Sí, bé. I que ens persegueixin Què mig et semblaria un Andorra. bon plan? Jo crec que seria un bon plan. Pues la veritat que és un planazo, Sí. Coses que la gent no faria mai. Per què no les fem nosaltres? Pues ja està, és això. Jo tinc pendent ara que quan torni el bàsquet, a principis d'octubre, fer un sube-baja a Zaragoza. Hi ha un partit a Zaragoza, Per la puta cara, penso marxar Saragossa. a Zaragoza, veure el partit i tornar a Zaragoza. Però per la cara, per què Saragossa en concret? Perquè hi ha un equip de Zaragoza que juga contra el meu equip. Ah, vale. Clar, no me'n vaig a Saragossa No, dic, què vas a veure a perquè Saragossa, podria tio? anar a Vizcaya a veure el partit. No. Què té aquest equip de mierda, tio? No. Té el seu context, clar, evidentment. No me'n Molt vaig bé. perquè m'avorreixo i me'n vaig. Bueno, petites històries que està bé que les comentis, perquè si un jo dia no fem el programa... t'acompanyaré. No, ja ho sé, que no m'acompanyaràs, jo m'aniré sol. Per el puto cotxe me n'aniré sol. Al final, Com cadascú. un autèntic boig. Així és. Activitats esportives, al final. Passion, no sé aquestes coses. Parlant d'activitats esportives, passem a la més interessant de totes, ja que El hem nucli comentat del una mica programa tot. d'avui. Sí, perquè el Vale? tema Puigdemont ha sigut una mica de, bueno, retocar una miqueta el tema que va passar aquí a Catalunya i ja està, Va o ser sigui, un no... matí entretingut. Jo literalment em vaig llevar per veure-ho. Sí, és que estàvem parlant i tu estaves seguint allà el culebrón en directe. O Jo sigui, va estava ser seguint el tocho. culebrón, sí. O sigui, Sí. Però bueno, ara ja passem a lo interessant, al tema troncal del programa d'avui, que són ni més ni menys que els Jocs Olímpics de París, bueno, de França, però París en concret, 2024, que han sigut aquests últims, des del 10 al 10, han sigut. Aquestes dues últimes setmanes, fins diumenge Sí. passat, que van acabar, i, hòstia, jo vaig tenir un sentiment de pena, Sí, com van acabar, Jo ara tinc hores aquestes mortes que dius, buah, miraria alguna cosa, miraria la tele, em posaria això a l'ordinador. Que claro, Ara la no hi ha clausura dels Jocs de París 2024 va ser una frase que semblava clavar el cor, Sí, tio, Perquè jo vaig veure, va ser dur. declaro la apertura o l'inicio de los juegos, i vaig Sí. dir, uah, yes, Let's go. i s'ha acabat. Això, És una cosa això que et dura demostra- molt, és una cosa que dura molt poc, tio. Clar, això et demostra lo ràpid i la velocitat de ritme que portem avui dia, tio, a la vida. És una Sí, passada. tio. O sigui, jo tinc la sensació que ho he disfrutat, Altres anys han passat i he dit, bueno, pues vale, pues s'han acabat. Però aquest any he sigut com la sensació de dir, buah, he viscut quasi tot els Jocs Olímpics o tot el que m'interessava dels Jocs Sí. Olímpics. Bueno, jo hi ha hagut alguna cada altra disciplina i competició que l'he seguit molt més, des de les primeres rondes fins al final, sí. però hi ha altres que simplement les he vist això típic, les hores mortes que deies, bueno, vaig a veure què fa això, vaig a veure què és allò, tal, no sé què. I Llavors, sí, avui l'exercici que portem aquí, Elita, avui que ve avui carregat, portem un exercici de Jocs Olímpics que demostrarà lo friquis que hem arribat a ser aquestes 2 setmanes, ¿vale? Que demostrem les hores implicades, la típica que veus a l'Steam, quantes hores hem jugat, doncs, buah, No es literalment totes les que hi ha no es hagut. podria fer un càlcul d'hores perquè són masses, però sí de quantes disciplines olímpiques hem pogut veure en algun moment durant aquestes 2 setmanes. Correcte. Per posar en context a la gent, en aquests Jocs Olímpics de París hi havia 45 disciplines, 45 esports que s'han practicat. Els numerarem ara un per un. Vale. Ara farem un repàs per ordre alfabètic del principi de l'atletisme fins al waterpolo, Correcte. i aquí cadascú dirà si en algun moment, ja sigui 3 minuts a la tele, s'ha sentat a veure boxeo, Sí. i ficar-li un check. I veure qui dels dos ha vist més activitats, més disciplines dels Jocs Hem de dir Olímpics. que som
sumament friquis els dos perquè van fer una miqueta de tanteo i telita el que ens espera, Sí. Tot i això, us convidem a vosaltres, ja que no us hem fet el petit spam que fem sempre, perquè ara ja, ara som uns rockstars i ens la pela, no? Però vaja, a part de seguir-nos i donar-hi like a tot això, etc, us convidem a que, ens digueu també les disciplines de les 45, quantes n'heu vist? Aneu fent el check vosaltres també, a mesura que les aneu escoltant. Agafeu la Digueu, llista vinga, va. que està a internet i agafeu el check, vale? Sí. O sigui, encara que ja et dic, a veure, una cosa és veure que ho fan i trec, l'altra és veure 5 minutets, tal, interessar-te per a veure què coll està fent. Hi ha hagut algun moment en què tu t'has assentat davant del sofà o davant de l'ordinador i t'has estat veient un combat d'esgrima. Correcte, per exemple. Això és el que hi ha, vale? És el que compta, no compta de dir, he vist un tuit, un clip de breakdance. Sí, no, això no. Breakdance, per lo que sigui, es va fer molt viral perquè, per lo que sigui. Sí, ja ho comentarem, ja, tranquil. Vale, llavors, et sembla que comencem? Anem per ordre, serà un repàs ràpid, No us penseu que estarem 20 minuts parlant d'atletisme, 20 per 7. Aquest check, pim, pam. Llavors, el primer és l'atletisme, que engloba moltíssimes proves. Vàries proves, però l'atletisme en general. Jo aquí també li poso un check, perquè evidentment parlarem més endavant de Duplantis, o Duplantis, és? Mondo Duplantis. Duplantis, que va fer el rècord de salt de pèrtiga, de perxa, de gular. Va ser un dia d'aquests que jo vaig veure en directe, això. L'atletisme sempre és una activitat que entra molt fresca. Sí, és algo que és curiós, tio, de veure, perquè hi ha l'elit de l'elit i veus cada cosa allà que està tan treballat que dius, mare de Déu, tio, com està el És molt entretingut a veure. Una cosa d'aquestes coses que no segueixes durant l'any, però sempre t'enganxa aquí. Sí. Després, badminton. Check de manual, 2 de 2. Hombre, un esport que el tenim tan present aquí com per no veure'l. Jo que vaig dir en un programa que l'odiava, ara mateix l'he vist una mica en aquests Jocs Olímpics. No, també l'has pogut disfrutar. Sí, la lesió de Carolina Marín. Dura, moment dur dels Jocs Olímpics. Maco el gest que va fer la japonesa... No sé si era xinesa o japonesa. Sí, era asiàtica, que va quedar segona, si no m'equivoco, o tercera. I va ensenyar un pin a Espanya en nom de Carolina Marín. Des d'aquí, bon gest, bravo. Li arribarà aquest missatge clarament. És una seguidora del programa, ja ho saps. Vale. Llavors hi ha bàsquet, check. Vamos que sí, check. Estats Units, Curry, LeBron, Show, gasolina i... Lo d'aquest any. Gasolina. Sí. No, lo d'aquest any dels Estats Units ha sigut bon. Hi ha hagut un moment que, cuidao, a les semis, i a la final hi havia un moment que... Hi va haver una mica de patida, sí. Però, és que són els All-Stars, o sigui, no hi havia res més a fer. Jo he dit show, és show. Va ser show. És el que té als Estats Units, que té pur show. Llavors hi va haver el bàsquet 3x3, que era una modalitat que aquest any no havia entrat en els Jocs Olímpics mai, i és una modalitat que jo he vist també, o sigui, check també, 4 de 4, de moment. I, hòstia, jo que sóc de bàsquet i tal, i m'agrada el bàsquet 5x5, el bàsquet clàssic, vaig descobrir-ho i em va agradar bastant el formatín. La veritat que estava bé. Jo t'haig de confessar que el vaig mirar per curiositat, perquè, no fa gaire, vaig veure que la nostra col·lega també, seguidora del programa, Arigeli, que també es dedica al bàsquet 3x3, i dic, hòstia, aquesta dona viatge que flipes per competir. I dic, a veure si per algun casual s'han classificat amb Espanya o alguna cosa. I no sé, tio, vaig voler-ho mirar una mica i dic, hòstia, està guapo, en veritat, el 3x3, cuidao. No, està molt dinàmic, és un esport bastant entretingut i... I no vaig trobar Arigeli, per lo que sigui, No va anar convocada amb l'Espanya. 2028, qui sap? Los Ángeles. Bon lloc, Los Ángeles, per fer uns Jocs Olímpics, en parlarem. I per anar-ho a veure. Per anar-ho a veure, sí. Boxeo. Check. Crec que t'han saltat una. Perdona, Tot i que check també. Tot i que check també, boxeo, Ayub, medalla de plata contra un professional, en la categoria aquella de pesos pesats. És el meu únic apunt aquí, que vaig xupar-me bastants combats de boxeo. I el polèmic que ha sigut per part del femení també, el tema de qui va guanyar. Sí, era d'Israel? O no et sé dir el país, era Centre-Àsia, alguna cosa així, o... Va haver una mica de follón, que ella s'encarregarà... per temes de diversitat de gèneres i coses així, però enhorabona, ha guanyat, tio. O sigui, estava a la categoria que estava i ha guanyat, punto. M'ha saltat un, evidentment, que és el balonmano. Correcte, check també. Espectaculars narracions a Televisió Espanyola de balonmano. Ho donaven tot, Molt guapo. La veritat és que és d'aquells esports que durant l'any penses, hòstia, m'enganxaria una mica més. Balonmano és el típic esport que segueix el teu pare, que tu no veus ni un sol partit perquè l'enganxes allà veient la tele i després el veus als Jocs Olímpics i dius, hòstia, està guapo. Sí. No, està molt bé, està molt bé. Entretingut, dinàmic també, olímpic, com ha de ser, van a tope. Correcte. Llavors aquí hi ha la gran polèmica, que és el breakdance. No he vist res de breakdance. Jo t'haig de confessar que vaig veure en directe l'actuació d'Austràlia. Mare de Déu. Aquí tens tu coses a dir, jo no tinc res a dir absolutament, perquè jo he vist algun clip per Twitter i alguna cosa així, però no m'he sentat a la tele a veure breakdance. Jo l'únic que et diré és que si no has vist breakdance, mira'l. Vale? Sí, la nostra audiència que no hagi vist, tu recomanes que... Jo recomano que repasseu una mica les actuacions de breakdance d'aquest any, sobretot les d'Austràlia, en concret.
És el teu únic apunt d'aquí, vale? Bueno, va ser divertit, va ser divertit. Llavors, aquí tenim diverses proves de ciclisme, que jo no n'he vist cap. Sincerament, no he vist res de ciclisme, perquè hi ha ciclisme BMX Freestyle, Aquest no l'he vist. BMX Freestyle no l'has vist, BMX Racing, Aquest sí, vaig veure una carrera. vale? Ciclisme de muntanya, Sí, ciclisme en pista. sí, Hòstia, no em surt. Vaig veure que hi va L'Òmnium haver-hi- es diu, crec. Va veure que hi va haver una hòstia multitudinària. Això sí, no pot ser que un pavo que anava a sisè va Uah. quedar tercer perquè es van estampar els tres de davant seu o Això alguna cosa no vaig veure. Jo vaig veure una prova que era Òmnium, si no m'equivoco, no sé si es diu així, però bueno, que donaven molt poques voltes per classificar-se i que, bueno, hi havia com els sprints aquests. No ho he entès mai, així. això. Són els circuits aquests així, Sí, no? que A és com que Novalona, és no que un circuit com que fa com baixada. una pendent així, cap Sí. avall, sí. És Però no he un, vist és un res. esport molt curiós, O sigui, és un esport que no entenc mai com va, però sempre me'l miro per dir, hòstia, és raro, vull entendre-ho, saps? És com raro, no sé. Bueno. O sigui, sí que, check. Jo aquí, des del breakdance fins al ciclisme en ruta, res. Ciclisme en ruta també, check. Que ja el ciclisme també és aquest esport que connectes més. Jo, per exemple, en un Tour de França o en alguna prova d'aquestes d'aquest estil, connectes Correcte. més. De fet, ara estan fent el femení. Que just avui Estan fent al el Tour de France migdia, femení, mentre sí. dinava, estava veient l'etapa que estaven passant per Rotterdam. Bueno, el dia que estem gravant això, clar. No a les 7 i l'hora que sigui, no? Bueno, no, sí, el dia que estem gravant això, estaven passant per Rotterdam. Ara, el dimecres, Ara ja no ja, sé, dimecres ja és un misteri. ja no sé per on cony passa. Vale. Llavors, hi ha l'escalada esportiva, que és un check. Ojo, és un check, Vaig veure com pujaven i dic, vaya monos, xaval, flipa, Heavy. Jo me'n recordo una vegada que en una cosa d'aquestes, que es diu hipòdromo, no és com és el... Sí, no? És hipòdromo? Sí, no. Sí, jo diria que es diu així. Vale. Pues hi va haver una vegada que estàvem en una cosa d'aquestes activitats de campus o alguna cosa així, que va haver un monitor que em va picar. A veure si abans de 10 segons o 20 segons arribes fins a dalt de tot. I tu, I vaig fer-ho. I vaig arribar-hi. Sí, hòstia. Vaig dir, podries ser olímpic en aquesta disciplina? Ojo. No. Home, tu ets llarguirut, Tu arribaries. Sí, però hòstia, és molt heavy. L'agilitat i les coses que tenen, cuidado, Tu que saps molt Spiderman, podries fer-te la de l'Hombre Aranya per allà. Heavy. Em va agradar. Em va agradar, també. A veure, a mi em va fer gràcia, però sempre ha fet una mica de respecte. Bé, justament, no feia gaire, havia vist un TikTok en el que un pavo s'oblidava de lligar-se, pujava i es queia enrere perquè s'havia desequilibrat. I es queia, però no hi havia ni El típic planxasso de piscina, no? però planxasso que es quedava allà en coma. O sigui, literal, O sigui, l'hòstia terrible, vaja. Ja, Típic ja. vídeo de Twitter que està censurat a tot arreu, menys a Twitter. Però bueno, des d'aquí esperem que estigui bé aquella persona, que no sé qui Home, sí, collons és, però esperem que estigui bé. Suposato. Tenim també esgrima, check. Poca Check, cosa check. he vist d'esgrima, no De fet, t'enganyaré. quan estàvem plantejant aquest programa i fent la reunió, estava mirant un directe, perquè Sí. estava veient el pentatlon aquell que vam comentar durant la trucada, Que ja ho parlarem i també. després també vaig veure l'esgrima, tio. I dic, hòstia, Jo vaig veure Vinga, poca cosa esgrima. d'esgrima, però algo he vist, haig de sí. dir que hi ha un any que vam fer jornades esportives, que vam anar a Calafell, ja fa anys, vam fer esgrima, tio. Ah, sí? És un esport que, tio, és curiós, És que és d'aquests esports que, tipus també el judo i aquestes coses, que és difícil d'entendre. Per una Sí. persona que no està familiaritzada. Sí, en veritat sí. Bueno, jo perquè, a veure, també tenia una miqueta la història que ja m'ho havien explicat com va, però depèn de com, tu tens un peto i depèn d'on et toquen, tens més punts o menys. Salta una alarma, Sí, anava a dir. És com que hi ha un sensor que quan Els et toca sensors. ja es para, saps? Però bueno, sí, check. Check. No Cap a sé, dins. check. Després hi ha furbo, Furbo, que, bueno, check. com a bons monos érem No he seguits. vist moltíssim de futbol, t'haig de dir. Jo sí. O sigui, està bé que sigui olímpic, evidentment, és l'esport més universal que hi ha, però, ostres, no sé si el format olímpic és el que realment a l'aficionat o aficionada li interessa. Bueno, es donen més a conèixer les joves promeses. Com ha sigut Sí. Fermín, que ha fotut un campionat que, bueno... Telita, Fermín? Col·lega. Ferran Fermín, medalla d'oro Espanya. Espanya. Guanyar la medalla d'oro com a millors jugadors de totes I a les França, Olimpiades. contra França. Exacte. Coses. Cosetes, I els guanyem a casa, tu. Cosetes. Després hi ha Calladitos. 3 disciplines de gimnàsia, que és gimnàsia artística, Check. check. Simone Biles, Simona Valls, correcte. check. Gimnàsia en trampolín, Mira, no te la conto perquè la vaig veure i estava fent zapping i el vaig passar. jo l'he vista, per tant, check. I gimnàsia rítmica. Check. Check de manual. Jo et vull preguntar, perquè no sé si es compta dins de la gimnàsia artística o alguna d'aquestes, però la gimnàstica aquesta que feien amb anelles, Crec que també va dins L'han el conglomerat... Sí, també. L'han feta. Jo he doncs vist. no l'he vista, tio. Jo És he algo vist, jo he que vist. tenia ganes de veure, perquè sempre m'encanta veure com es foten així rectes a fer l'àngel i tot això. Jo he vist. Però Jo, llavors sobretot, dintre quina disciplina entra això? crec que hi ha com una prova
deu ser gimnàstica rítmica, crec. És com que hi són un conglomerat de 5 proves per equips, te'n recordes? No sé si et sona. Sí, Hi ha com a Estats sí, Units, els que fan amb els objectes fan... hi havia suelo, hi havia salto al potro, no sé què, les Sí. barres i les anelles, i una prova més, crec. Va, les barres sí que les he vist. Les barres em sembla increïble. Uah. Vaig veure una que es va fotre un tremendo planxazo escalfant, Sí? però planxazo que... O sigui, a l'escalfament es va fotre el planxazo i després, quan feia la prova, en plan, la feia perfecta. I dius, uah, tio, ha estat tota la prova pensant en que es fotria tremenda Que hòstia es contra fotria la paret. tremendo golpetazo contra terra que flipes, Buah, però no? és l'hòstia que caus de cara i rebotes i dius, bueno, va, seguim. Saps? No saps ni què ha No, passat. però jo vaig veure... I és com molt... Anava a dir, és molt artístic. És molt visual, és molt... Dóna gust de veure, dóna molt plaer visual de dir, uah, quin moviment, quina tècnica. Pues a mi m'ha faltat veure les anelles, tio. Pensava que no les havien fet. Jo crec que... Jo diria a un 99% que sí que hi havia anelles. Per tant, jo crec que sí. Pues Després tenim una cosa que jo crec que també... Sembla que ja ha sigut olímpic, també, que és el tema del golf. Sí, Check. check. No he vist molt tampoc de golf, no Jo vaig enganyaré. veure com... Bueno, no, hòstia, no recordo el nom, però l'espanyol que fallava els últims Jon Ram. tal... Jon Ram. Correcte. És que, bueno, d'espanyol el nom no té res, però bueno. No, però sí, és però és basc, espanyol. no? Em sembla. Sí, És sí, basc, però no? bueno, Jon Ram, tio, sembla... Sí. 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 Em dius que és dels Estats Units i m'ho crec. Sí, no té el nom de Pachi, Però vaja, no sé què, no. que sí, vaig veure la ronda que va fer i tot, i bueno, quan vaig veure que ja s'eliminava i tal, no vaig veure molt més golf, però sí que vaig veure... Tu has jugat mai al golf? Sí. El minigolf no val, eh? No, El golf. a l'Hoyo 18, sí. Hoyo 18, camp Sí, de sí. 43 quilòmetres. Vaig anar una vegada, tio, aquí al... Bueno, és un pitch and pan, no sé si compta, però jo crec que sí. S'acosta més a un minigolf. I també una vegada que vam anar amb els col·legues, que vas allò que vas a pillar tot un cubell de pilotes i vas fotent piu, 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 vas disparant a veure fins on arribes, de més lluny. Jo no vam he anar jugat fent mai al swings. golf, tio. També et dic, si vas, et recomano que et portis guants perquè vaig acabar Amb uns tota- callos. Bueno, amb els callos vaig acabar amb la mà rebentada. O sigui, em fotia un mal la mà d'agafar el pal, que és al·lucinant. Un gimnàs una mica, que si no vas amb, Bueno, no vas amb guant... Però pitjor, O sigui, perquè clar, allà estàs una hora, 2 hores anar tirant boles, però clar, el guant aquell amb la goma et va rascar, i aquí tu marques i, Dios, em fotia mal, Ha de ser una cosa, un punt pesada de veure en directe, eh? O sigui, tota una competició d'un dia ha de ser bastant pesat de veure. Per algun motiu, no sé per què, però és mega famós als Estats Units. I, bueno, allà és que també són... A veure, als Estats Units és Ens molt ho va famós. comentar el Martí, que és molt famós al país com per fer esports llargs. O sigui, que són llargs de veure. El Béisbol i rugby, aquestes el coses. béisbol, el golf, tal, tot això allà és... Béisbol que no ha sigut olímpic. Correcte. Hem passat la B alta i no ha sigut olímpic. És una de les que ara parlarem, tranquil. Vale. Tenim després l'halterofília, que jo sorprenentment no he vist res aquest any d'halterofília. Sí, jo vaig veure just i necessari les finals. Hi ha coses que literalment hem entrat i hem fet el check i ja està, eh? No, o sigui, bueno, jo vaig entrar i vaig veure, hòstia, fan halterofília, vaig veure si... Ja que eren les finals, vaig veure quin pes aixequen tal i com estan tots de forts, que, bueno, no és una que em fascini, però, bueno, dius, hòstia, vaya força, saps? I vaig estar veient i dic, hòstia, top, Bon pes, la penya, el que aixeca. Joder. Tu quan creus que aixecaries en aquella prova? Jo ara fa una setmaneta que estic anant al gym constant i no aixeco ni una dècima part del que aixeca aquesta gent. Perfecte. Jo vaig amb els meus 5 quilets per banda, pim-pam-pim, tranquil·ló. Pres banca 5 quilets i sobrat, no? Volando. Bé, a pres banca te'n faig 15 per banda. És un animal. 20, més 20 de la barra, cuidado, un que pechito no que vulguis, flipes. Sí. Guiada, barra guiada o a pelo? A pelo. Pelo. De fet, el dissabte vaig fer una rutina de cames, en les quals vaig fer sentadilles aquestes que et fiques la barra per darrere, les búlgares aquestes. Uf, sí. Em vaig col·locar malament la barra, se'm va clavar a la columna i em cardava un mal. De fet, a dia d'avui encara em toco i és com si tingués un bulto del que se'm va clavar Bueno, ja clar, vaig ficar-hi pes i joder. El novato del gimnàs, eh? Sí, la veritat que jo, al gimnàs... El novato del gimnàs, per lo que sigui. Per qui m'hagi vist pel gimnàs sap que sóc un meme. Soc un meme. Soc meme andante. Sí. Vale. Seguim. Hípica. Hípica, check. A mi em perdonaran, però que la hípica sigui olímpica... Bueno, també és un esport que, si no l'entens... Jo no l'entenc. Hi ha molt de carinyo pels... Prefereixo que sigui hípica abans que carreres de cavalls. Perquè també es preparen molt els cavalls i tot, en les carreres, però prefereixo que sigui així abans que carreres. De cavalls, de gossos, del que sigui. Ara que estic fent un repàs de llista, realment, els esports que hem dit fins ara, sí que depèn directament també de la persona, però no tant. O sigui, hi ha un mitjà intermig que és l'animal, que també depèn de la teva prova. Clar, que, si no m'equivoco, en una altra prova que també fan hípica, que és el pentalón moderno, que ara d'aquí poc el mencionarem, pentalón moderno, sembla que, jo vaig escoltar, no sé fins a quin punt és cert, però que els cavalls se'ls hi assignen aleatòriament. Tipo, que et pot tocar un cavall o un altre, no vas amb el teu cavall cuidat des de casa, saps? Des de la hípica. Sí, és pur atzar.
Bueno, hi ha uns cavalls que estan preparats, evidentment, per a competir això, però tu et toca qualsevol random. No tenia No ni pots idea. escollir dir, vaig amb aquest. No tenia ni idea. No ho sé, justament estava escoltant el Pentatlon que estaven fent hípica i vaig escoltar això i vaig dir, hòstia, Que gran pentatló moderno, ojo, Com ens l'hem la sorpresa, com la ens l'hem sorpresa. fumat els dos, tio. La sorpresa d'aquest any. Però bueno, seguim amb la llista, que anaves per a la El hípica. hockey sobre herba. Hockey i herba. Hockey sobre herba, sí. Jo check. Parlarem més endavant, quan Però acabem la m'estàs llista. veient amb una cara que no m'agrada, No, parlarem més endavant de la llista quan acabem. Vale, segueixo? Sobre el hockey. Sobre el hockey, vale. Ah, sí, vale, imagino el que tens a dir. Però check. Després hi ha el judo. Judo, un Check. esport completament que no hem enterat d'una puta merda, però que me l'he tragat Ipon. diverses hores. Ipon. A més, et tocava just el puto ipon quan estava dinant o sopant, o una de dos. Ipon, era ipon. dinant. Jo només ipon. Feien, no sé, parlaven d'ipon i de polles i pues bueno, pues vale, pues muy bien, no m'enterava de res. Entre això i lluita lliure, que tampoc m'he enterat Jo la d'una lluita merda. allí tampoc m'he enterat de res. Sí, hi havia moments que puntuaven, hi havia moments que et dislocaven el braç i es rendia, no en tenia res, tio. S'ha La de veritat dir que no la tenia. lluita... No sé si has vist el vídeo, que hi ha una noia que literalment es fa una dislocada de coll, però se mau, Sí, Al és que caure... és això. Llavors, que li donaran 10 punts a l'altre o què? És que no sé, tio, jo no sé com collons... Com es puntua? Sí, hi ha àrbitres professionals i tot això. Jo de el que cop tu estic vulguis, veient el combat, bueno, no sé què, ipon! I tu, ipon què? Ipon què? Si no l'has quitado nada, ¿qué pongo? ¿Y qué pongo? Exacte, hòstia, los cuñados, vaya dos. ¿Y qué pongo? Vale. Bueno, el judo, check, però Check. no m'he enterat d'una merda. Sí. Judo i dutxa no ens hem enterat de El res. podria mirar durant 5 hores i no m'enteraria de res, la veritat. Sí, soy. Llavors tenim natació, Lucha libre, que també hem donat el check als dos. Sí, sí, sí. Wrestling, natació clàssica, també. natació top, 200 metros mariposa, sempre a tope. Grandíssima, grandíssima. Grande marchant, per cert. Leo Marchand, Mítia. El va entrenar la mateixa persona que Michael Phelps. Així és. Una És el dada que successor. tiro. El successor de Michael Phelps. Esperem a veure si el podem arribar a veure als Jocs Olímpics del 2028. El xaval aquest és jove, No encara. sé quina edat té, però t'imagino que sí, no? I alguns. Jo que sí que pot. Bueno, però clar, no sé quin nivell estarà d'aquí 4 anys, saps? Ja, això és una mica ja més aleatori. Però bueno, després hi ha la natació en aigües obertes. Jo no ho he vist. Check. De fet, vaig veure... No sé si comptava, perquè crec que era el Sena... És la prova del Sena, la No natació. estic segur, perquè clar, no són aigües obertes. Però això també no és el allò mar. és el triatlon. Sí, per És el això, principi del triatlon. Sí, el triatlon els vaig veure, perquè vaig veure el Sena i vaig dir, increïble, que la penya es fotia a putar i tot, bueno, terrible. I després vaig veure, sí, el que estaven al mar. Amb la jornada que feien surf i tot això, doncs Sí, allà. bueno, la vela també, que era Marsella, Sí. pot ser, o Sí, sí, sí. allò que sí. Pues sí. També, jo que puc posar-li un xec aquí, també. Ricardo. Tenim també el pentatlón moderno. Som molt fanàtics del pentatlón moderno. Ah, vale, sí, he fet Sí, la clar, la natació natació- artística, que també l'hem fet check, Sí, l'hem fet. Vale, Check, vale. natació artística, Vale, perfecte. natació en aigües modernes i el pentatlón moderno. Així és. Vaig A l'esport estrella d'aquest any, Jo vaig descobrir el mateix dia el que era el pentatlón moderno. Jo també, no me'n vaig Vam empanar parlar de en res. aquest programa fa 2 setmanes del Decathlon. Sí. Ja tenim el pentatlón moderno. Clar, perquè l'antic ja Que se jo l'han com a fumat. mínim vaig veure que combinava córrer, més disparar, Hípica? hípica i piscina i una altra prova, perquè si són pentes són 5. Juraria que era... Pot ser que sigui esgrima? Jo diria que era esgrima. Pot ser que fos esgrima, sí. Bueno, sí, en el logo es veia com l'espasa, el cavall, les aigües i no sé, Jo alguna vull més. parlar amb el geni o geni que se li ha ocorregut aquesta idea. Bueno, Perquè em són sembla proves increïble. que, em sembla hòstia, has increïble. de tenir collons per fer-les sigui i saber-ne, perquè tampoc són proves molt... O sigui, a veure, a part de córrer i nedar, les altres 3 no són molt típiques de tots els països. No. Saps? Vull dir- Jo haig de dir que a la piscina em van fer el pentatlón moderno. Jo crec que la piscina del nostre poble té aquestes dimensions. La piscina que tinc jo a la terrassa de casa meva faig més llargs que allà, ja t'ho dic. És Sí. una màquina. Amb la bona piscina que tens, Ojo, De fet, m'ha arribat d'Amazon aquesta setmana i no vegis, xaval. Estàs allà fent festes, diríem, a aquella piscina. Me l'he canviat i en comptes de ser una piscina rodoneta que es desinfla a poc a poc, és una piscina ja amb palitos, ben posada... Això és un Saps que- pal després recollir-ho, t'aviso. Ah. És una tocada d'ou recollir-ho, que jo l'he tingut. Per sort i per desgràcia no seré jo qui el reculli, així que tranqui. Todo bien. Seguim. Jo ajudo, però després ja t'espaviles. Tenim després 3 proves una prova de piragüisme en slalom, piragüismo en sprint i remo. Correcte? Que jo li poso un triple check aquí. Triple check, claríssimament. S'ha de dir que en el piragüisme en slalom va ser de les proves que jo més he viscut quan va haver el guanyar el Pau Echaniz, que és de, em sembla que és de Sí. Piqué, la Seu d'Urgell o així, va guanyar medalla, perquè Sí. va ser que va sortir literalment el primer, va fer el millor temps, va estar aguantant el millor temps un cojón I de fins rondes allà. i va arribar a aconseguir quedar-se amb el bronze, tio. I dic, Sí, buah, sí, però sí. que no l'avancin, no sé què.
És un esport també que em va costar enterar-me de les coses, perquè hi havia moments en què semblava que no tocaven els pals. Sí, i depèn de com, t'has de posar de cara, després t'has de girar, després has de passar de cantó... I el d'esprint era boníssim, la baixada que feien, perquè vas veure que els ficaven una rampa... Una velocitat que... I hi havia penya, que no sé si t'has fixat, que se li donava la volta al puto caiac. Sí. I a veure, és que també estàs baixant una rampa... Jo em vaig imaginar jo fent això i quedar-me jo al revés i sent incapaç de donar-li la volta, saps? Sí. I jo en plan, ajuda, perquè no puc. Bueno, ja... Per lo que sigui, la gent que fa això... Milers de persones veient-me, no? Jo crec que algú se'n donaria compte que m'estic ofegant. Sí, per lo que sigui. Bueno, no hi hauria risc. Bon esport, també, el piragüisme. Sí, i la que vaig seguir jo més podria ser el remo, perquè, bueno, entre els dels caiacs i tot, sobretot els que van allà a genolls, tio, vaig dir, joder, tio. Sí, no, la prova de remo, tio, també és dura de collons, eh? Me la vaig tragar també bastant sencera a la competició, eh? La quantitat de força que has de fotre per fer allò... Sí. Bueno, i tenen uns cossos que semblen allà unes bèsties, aquesta gent. Totalment. Després tenim una activitat que jo també, quan fèiem la llista, vaig descobrir que era olímpica, que és el rugby 7, perquè jo, la veritat, que no he vist absolutament res. Tu, pel que imagino, em sembla que sí que has vist algú de rugby 7. Jo he vist algú, però no sabia que, en plan, que era exactament rugby 7 com a tal. Era rugby, jo vaig jugar a rugby i vaig dir, jo no tinc ni idea, no he vist ni una imatge de rugby 7. Bueno, igual que jo no he vist cap de les anelles, doncs igual. Pues exactament. Sí, jo em vaig pillar que, bueno, estàvem fent un partit i vaig dir, hòstia, vaig a veure què tal. Perquè tenia pendent veure, bueno, crec que no sé si era aquí també, però bueno, els All Blacks. Sí. Pues els volia veure, vaig dir, a veure si fan això, perquè vaig veure que era rugby, jo entre rugby, futbol americà i totes aquestes vaines no distingeixo. Vaig dir, bueno, a veure si és això. I efectivament no ho eren. Però bueno, vaig veure. Confirmació, no lo era. Vaig veure. Bon esport, et va agradar el rugby 7? Sí, el rugby sempre és un esport que és guai. Jo sempre, ja et dic, sempre que fan l'NFL no he vist un puto partit de rugby en tot l'any, però miro l'NFL tot sencera. Però tu et mires després com es diu, el que fan la NFL? No, el partit aquell mític que fan, la Super Bowl. Sí, això. Tota la fuma en la Super Bowl com el màxim expert. Jo arribo a la Super Bowl, miro els dos equips i dic, a veure, aquest em mola més, vaig amb aquests, let's go. Després em dono compte que en l'altre hi ha el... Tom Brady, no? Sí, hi ha el marit de la Taylor Swift i jo, pues mira que bé. Molt bé, perfecte. A la cara. Per anar acabant, ja anem entrant una mica a la recta final, que hi ha saltos, és en piscina. Me'ls vaig menjar sencers, també. Jo no me'ls vaig menjar sencers. Bueno, com no, els xinos van guanyar. Va haver-hi un, que és el campió del món, que va sorprendre perquè va fallar molts salts, en els salts de 10 metres, m'estic referint, i no va quedar ni dins del podi. Crec que va quedar últim, tio. Ja. El que, bueno, lluitava amb el seu compatriota i amb 2 més per fer el primer lloc i segon, i va quedar últim, tio. Va fallar el tercer salt, que crec que aniran 6, i del tercer a l'últim els va fallar tots. Joder. Estava ratlladíssim el pibe. Aquell dia va ratllar que flipes. Va aixecar-se amb mal peu. Sí. Una pena, no és el dia que no havia de fallar, doncs va fallar. Tenim el skateboarding, que aquest any era també nou, i jo que sigui olímpic. Jo he sigut skater en els meus moments d'infantesa, joventut. Bueno, jo skateboard, més que Jocs Olímpics, el veig com els X-Games, tio. Sí, com una cosa individual, no? Madre o padre, com li diguis, dels X-Games. Tu has vist skateboarding? En aquests jocs no els he vist. Jo he vist algo de skate. I, bueno... Sin más. Bueno, suposo que anar fent trucs i anar fent punts, no? Sí, et fiquen en un hole un bowl d'aquests i vas fent trucos. El hole de Shane, eh? I és un bowl. Un hole. Un hole de Shane. Tenim... Sí, doncs no l'he vist. El surf... Aquest sí, que per cert hi ha una imatge... El surf passava que es feia... No es feia ni a França, em sembla, el surf. Es feia... A quin país es feia? Dic que era per Amèrica o així. No es feia a França. Si una cosa és la vela, les proves de vela sí que es feien a Marsella, però crec que el surf, amb les onades i tal, no es feia a França. Uau, aquí sí que m'has pillat, no sabia. Em sembla que vaig a comprovar-ho ara perquè jo vaig semblar llegir que no sé què país, veles, París... La veritat que no he comprovat la ubicació dels llocs on es feia surf, la veritat, no tinc ni idea. El que sí que he vist era la imatge icònica, que de fet tu anava a dir després, de l'espanyol, espera que t'ho dic, el nom. Hòstia, on el tinc? El nom de l'espanyol que va guanyar medalla? No exactament, o sigui, no sé si és el mateix. Espera, que és que el tinc per aquí apuntat i no... Ah, sí, Gabriel Medía. Va ser? Va ser un fotón que el tio semblava que estigués levitant i tenia la taula també de peu. Sí. Doncs mira, les proves van ser a Tahití, dels Jocs Olímpics. Bon terratrèmol, per cert. Teahupo, Tahití, la Polinèsia francesa. Se n'ha agafat una mica. Els francesos també, va. La triquinyuela aquí se n'ha agafat una mica històrica, però... És com si venen aquí als Jocs Olímpics de Londres a fer coses a Gibraltar. Va.
Pues una mica és això, ¿vale? Jo no he vist res de surf perquè, a més, si era en horari de Tahití, jo sí l'he el que vist. sigui no m'agafaven una bona hora. És que ara, una cosa, una dicotomia aquí, és que l'any 2028, quan siguin a Los Angeles, aquest any ens anava de puta mare perquè eren a la nostra franja horària. Haurem de Però mirar la quan siguin a matinada. Los Angeles, serà una matada de la hòstia. Sí, Perquè començaran. però pots estar tranquil perquè viurem els Jocs Olímpics allà, tio, no et preocupis. Tenim vale. 4 anys per estalviar com per anar a veure els Jocs A Los Olímpics. Angeles. És una cosa que tinc pendent, tio, anar com a espectador dels Jocs Olímpics. Jo, mira, és una cosa d'aquestes que hi ha dues coses a la meva vida que m'hagués agradat viure que no he pogut viure perquè no era viu, evidentment. Una són els Jocs Olímpics de Barcelona i l'altra és la rebuda a Figo al Camp Nou. Hòstia, Que jo aquell dia m'hagués encantat estar al camp. risses. I dir-li 4 coses maques. Pel que sigui, saps? M'hagués agradat estar al camp aquell dia. Pues jo el del 92, mira, tampoc hi era, per desgràcia, ja vaig sortir una miqueta més Ha tard. sigut molt top allò, tio. Sí. I, bueno, o sigui, jo tinc pendent això, o sigui, he vist aquest any la penya dels públics dels Jocs Olímpics i dic, són literalment els NPCs de la Wii, tio. O sigui, tots eren allà en plan, tinguis l'edat que tinguis, tots Saltant allà, així, no? no sé què, anar Saltant fent així. salts allà, va, anar ballant, sigui la cançó que sigui la que et posin, tothom super de feliç, super de content, una aura, que dic, hòstia, molt guai, saps? Però Ja. i una mica com forçat, saps? A vegades veies cada Jo persona sobretot allà vaig veure que en la final olímpica de bàsquet, Sí. que era França-Estats Units, no semblava que jugués a París la final. O sigui, jugava com a Sí, territori perquè neutral. No animaven tampoc molt a França en aquest No, sentit. ninguna locura. I llavors la final femenina, que també era França-Estats Units, sí que jo vaig notar molt més que anava molt més en França. Vaig dir, Clar. conyo, és que és lo normal, si estan Bueno, és que jugant... allà també vas amb el teu equip. És com quan, no sé, vas amb el teu equip, però a vegades que tens literalment el millor equip de la història a l'altra Ja, banda, però saps? clar, a veure, I és com, tu et piques i vols Uau. guanyar el millor equip de la història. clar. Hi ha una mica de Potser no motivació. hi havia en tampoc aquest, el sentiment tan patriota, no?, en aquest Pot ser. sentit, Els francesos Era no més tenen un de- sentiment tan fort. de disfrutar. Però anem a acabar la llista. Anàvem pel surf, ara txec, també. Taekwondo txec, Bueno, txec. tot i tampoc... Jo he entès simplement que, a diferència del judo, doncs vas amb patades, i igual que l'esgrima, però amb patades. Bueno, Ipon. Txec. Ipon. Bueno, sense l'ipon. Jo crec que Sense va l'Ipon, però bueno, da igual. Tenis, un clàssic. Txequíssimo. Nadal Alcaraz, No, Alcaraz. frustració absoluta a la seva eliminació. Es queda tocat. Bueno. Vaig Hi ha quedar gent tocat. que ara acaba de descobrir el Nadal i l'Alcaraz i han dit uau, aquests tenistes com La molen, i persona tu. que estigui descobrint a Rafa Nadal tenista en ple 2024... Bueno, en plan com a jugador de dobles, clar. Bueno, no, però jo dic com a jugador de tenis en general que estigui descobrint-lo ara. No, Pobra un xavalín. persona, tio, que s'ha perdut història del tenis. Així és. La persona que s'hagi perdut el Federer, Djokovic, Nadal, són els tres grans que destacaríem, després amb Murray per sota, Sí, etcètera, bueno, tots etcètera, aquests. però el triumvirato aquest, i que ara vegi que hi ha Alcaraz i darrere... Medvedev. Sí, bueno, sí, Djokovic encara. però ja Alcaraz és molt jove, o sigui, Medvedev és Sí. una altra generació, segurament, una mica més gran, estan jo crec. ahí, l'Esberev, el Carlos i tots Però aquests. dóna sensació que Alcaraz és bastant més superior que aquests. O sigui, Ho és. entre Djokovic, Federer, Nadal, tu pots tenir un debat de dir, vale, quin és millor dels tres? Tot i que encara cada vegada menys és més difícil tenir aquest debat, perquè Sí. Djokovic ja, doncs, que a mi em pesi, perquè jo sóc més de Federer o de Nadal, M'asso, però no? serà el millor jugador de la història del tenis. Veurem a veure com acaba, perquè jo per mi ha sigut i serà sempre, passi el que passi, Roger Federer. Però bueno, seguirem amb el Però clar, a debat un nivell altre dia. numèric es cauen les coses. Seguirem és dur, amb el debat un altre dia. Hi ha el tenis taula, ping-pong, buaf, el ping-pong competitiu Una cosa, vaig flipar, O sigui, és com la es puta foten, colla. que es fiquen allà així a la taula amb el braç sencer, que jo pensava que no es podia tocar la taula. Però es fiquen allà a sacar així, saquen, foten un cop a terra, Però a més, pam, pam, tenen la pilota un metre amunt Sí. i li dona, i estic fent gestos per la gent de Spotify que li estan cantant aquest Sí, gesto, vale? bueno, com que ens No escolta estan molta parlant de gent a res, però tenen la Spotify. pilota molt amunt i aguanten molt i fan... Però és que hi havia punts en què estan a 2 metres de la taula i pum, Sí, pum, fotent pum, hòsties pum, allà. acaba de tirar una ampolla, vale? Hòstia límpia, allà, I sí. allà, pum, no sé què. I jo dic, dios, però com pots... Primer, calcular que la bola vagi allà. Bueno, I- jo vaig veure una que feia un punt que deixava que caigués, o sigui, botava, deixava que caigués per sota la taula i li feia com un efecte que botava i tornava al teu camp i l'altre estava allà estirant-se que no arribava, tio. Però un punt que va fer, vaig dir, mare de Déu, el que Hi foten ha molt aquesta gent. xetau, hi ha molt xetau aquí, tio. Hi ha molt De xetau. fet, aquí conec a un que, bueno, és de Barcelona, però viu aquí a la Garriga, que és, bueno, competit d'Espanya i nivell top, que, bueno, és el Joan Moregó. Que el xaval aquest, tela, també. Però aquest nivell de jugar així? Feia alguna exhibició allà al casino
I joder, vaig veure una vegada, vaig dir, jo que jugava a ping-pong de chilling allà quan era petit, allà a la Jo em fico a piscineta, jugar a ping-pong i jugo per hores, i, saps? bueno, i No. no foto ni la meitat del cop aquest. I un dia vaig anar a veure una exhibició d'aquestes i es foten, com tu dius, a 2 metres, pam, papam, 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 ara tiro aquí, ara allà, papim, pum, pum. Però és que inclús el peloteo, O sigui, el peloteo d'escalfament també són així. El típic, bueno, gente, anem a pelotear i anem a jugar a mig quilòmetre per hora, vinga, pum, pum, i aquells pavos allà, pum, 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 pum. Sí. Bueno. Bueno, seguim amb una disciplina... Absolutament increïble, perquè aquí ara, per seguir, hi ha el tiro amb pistola, que és el gran meme, segurament, d'aquests Jocs Olímpics del pibe, mala butxaca, així, pum, i disparant, i l'altre amb les ulleres, tot tècnic, no sé què, calculant, i el pibe, bueno, agafo la pistola, pum, vinga, adéu, xau. És un esport que, gràcies a Déu, s'ha modernitzat. És a dir, ara està com molt... O sigui, és un disparo virtual, no és un disparo real. Ja. Llavors, hòstia, això també fa que, bueno... Jo és que no he vist ni tiro con arco, que és el que ve després, no he vist ninguna de les dues. Tiro amb arco, haig de dir que ho vaig sentir per la ràdio, però clar, no computa dins aquesta classificació. Sí, jo sí, vaig veure els dos, de fet. Bueno, el tiro aquest veies a penya, que semblava allà gent super de futurista, amb unes coses aquí a l'ull per veure bé, tal, apuntar, no sé què, una cosa que t'ajuda al braç, tal... Però què fots, tio? Si has de fotre un tir i ja està, saps? I ni així, tio. I l'altre, amb la mala butxaca, tranquil·lon, amb les seves ulleres, pim-pam, pum. Sí. I hòstia, heavy. I crec que va guanyar medalla, de fet. No ho sé si va guanyar medalla. Però va guanyar el respecte de la gent. Sí. I el meme històric d'aquest home. I el meme històric d'aquests Jocs Olímpics. Claro. I el tiro amb arco també Check, no... Check tu, jo no check, perquè no vaig veure res. Hòstia, 10. Jo no he sentit per la ràdio. 10. Sí, bueno, ara les no. foten al mig, per la cara. Les foten al mig, però a més, amb una distància superàmplia. És molt heavy. No és en plan com si estigués aquí al final d'aquesta sala i diu, bueno, va, puc intentar fer un 10 si sóc mitjanament correcte. No. No sé quants metres hi ha de distància, però... Nosaltres, bueno, jo quan va haver-hi un any que estava fent casal a l'estiu, va vindre un grup d'aquí de prop de les Franqueses, no sé on, va vindre amb els nens a poder fer tal, i nosaltres vam poder provar i estàvem a lo que era el frontón del casino, que hi ha uns quants metres de la paret a paret, I ens vam ficar de paret a paret, allà, intentar tirar no sé què. Hòstia, era difícil de collons, Quan vas fer de punts? No em recordo, no tinc idea. O sigui, ens van ensenyar a tirar. Sí que és veritat que me'n recordo que a unes colònies de sisè de primària també vam anar aquí a prop de l'Estartit, a Palafrugell, pot ser que es digui? No. A prop de l'Estartit, tio. Poder dir, sí. No em surt el nom. Bueno, al costat de l'Estartit, que també fèiem una casa de colònies i vam fer tir amb arc. I no sé, és un esport que em mola i que practicaria, que de fet un col·lega nostre el practica. Ja. I és un esport que Cuidado. Podria ser olímpic, jo, Podria ser olímpic en tir amb arc. M'agradaria. O sigui, jo crec que se'm donaria bé. La veritat. Vale. Jo és que això de ser Legolas i anar matant orcos per allà, ja ho tinc molt amb la pràctica, saps? Triatló. Check. De fet, triatló no sé per què no entra dins de la disciplina d'atletisme. Bueno, perquè deu ser com un... Clar, però realment, per exemple, no compta marató aquí. En la llista aquesta també marató és una altra disciplina i no compta com atletisme. Bueno, ja, no sé. Perquè suposo que marató em sembla que pots competir... Marató sí que és atletisme. Sí, clar, o sigui, hi ha gent que ha fet marató i després ha fet pista, però potser els triatletes només venen a fer triatlon. Ja, saps? pot ser. Que és el que entenc aquesta distinció que fan triatlon. Check també. La vela també hi ha hagut una mica de check. Check a la vela també, que ens hem portat medalla. Medalla d'oro. El voleibol. Check, mega check. Què vaig fer? Check l'últim dia? M'he menjat tots i cada un dels partits que he pogut i els que no els he vist, els he revist després, repetits. Vale. Jo vaig fer l'últim dia vòlei, vaig fer apuntar per sumar a la llista. Top. Vòlei i platja sí que vaig veure una mica més. Els dos, check. sí. I per últim, waterpolo. Waterpolo m'he fotut bastants partits per allà, Jo waterpolo el tenia pendent veure'l fins que vaig veure, crec que va ser el femení, que van arribar a penaltis i, bueno, van haver-hi un moment que... Països Bajos, no? Sí, crec que va ser contra les semis o contra la final, alguna cosa així, que dic, hòstia, va molar aquell partit. És un gran esport, Costa d'entendre, perquè dius... Una mica rarete, però bueno, és com un futbol amb aigua. Sí, més aviat és com un balonmano, si t'hi fixes. Sí, correcte. És com un balonmano en aigua, sí. I... No, bon esport. Sí. Per tant, crec que hem repassat les 45 disciplines que hem fet. Un check, que jo, si no compto malament, crec que me n'he deixat 3, per tant, n'he vist 42 de disciplines. Cuidao, Jo que crec que n'he vist moltes, n'he vist 32 de 45. O que 32. Ojo, Em va faltar alguna. Hauria d'haver vist rugby 7 per fer sí, no, però que sí. Per tant, fet el repàs,
M'agradaria plantejar-te una sèrie de preguntes respecte als Jocs Olímpics, perquè aquí no s'acaba el tema, que No, sapigueu no, o sigui, que ara fem una hem petita repassat una pausa mica tot el que hem vist nosaltres de proves, però ara anem a fer alguna sèrie de preguntes. que abans de fer-les us recordo que podeu comentar les disciplines, que en són 45, després de repassar-les, quantes n'heu vist? O el vostre top 3 disciplines que hi ha hagut. Correcte. Que, clar, fer les 45 que vam fer nosaltres és potser una mica ja d'enfermito. Però poden anar fent el check i dir, vale, jo m'he mirat 40 de 45, saps? Ara, a casa seva, llibreta i boli, que vagin apuntant les que hem vist. I exacte. si no, als comentaris, doncs jo, mira, el meu top 3 de disciplines que he vist són tal, tal i tal. Vale. Ho has deixat una mica a la punteta abans, però m'agradaria preguntar-te. Aviam, En quina disciplina olímpica et veus competint als Jocs de Los Angeles 2028? Començant, evidentment, a entrenar-te des d'ara mateix. Des d'ara mateix, comptant amb que tinc un bon històric, podria ser bàdminton o tenis. Podria ser... Bueno, tenis... Tenis... Jo crec que t'has vingut amunt. Tenis, però bàdminton podria ser una d'elles. Tir amb arc m'agradaria provar-ho. M'agradaria fotre-me full. I, a veure, deixa'm que et repassi una mica així per sobre, però en alguna podria ser, també. Alguna prova d'atletisme m'agradaria, tio, ficar-me suficientment fort com per fer una bona prova d'atletisme. He posat clarament ninguna. Ninguna, tio? No t'hi veus? Competir al màxim nivell en uns Jocs Olímpics, ninguna. Home, a veure, amb tots els respectes del món, jo tampoc m'hi veig, però per somiar, dius, hòstia, et fiques literal l'objectiu d'aquí... Quina competició m'agradaria realment jugar? D'aquí a 4 anys, bueno, o sigui, em fico full... A mi m'agradaria el waterpolo, tio. Sí? Sí. Bueno, clar, també has de tenir un equip. No sabes, em falta l'equip. Sí, et falten els altres jugadors, per lo que sí. Però jo vaig per lliure, vale? A la cara. Waterpolo m'agradaria. Tot i que, no, evidentment, no seria olímpic en la meva vida. El surf a mi em molaria, tio. L'he practicat 2 vegades en la meva vida. I les 2 m'han encantat. O sigui, van ser 2 seguides, però va ser en un viatge. Vale, per tant, en resum, quines són les que faries? Jo he dit waterpolo, evidentment, tenint en compte que no faria ninguna. Jo, bàdminton, per exemple, jo crec que podria. Si em fiqués a l'Olímpic. Et fiqués a entrenar 24/7 bàdminton per arribar a Olímpic als Jocs de... Aquí a Catalunya hi eren bonets. Sobretot aquí al poble eren bastant bons tots a bàdminton. Llavors, jo no. Jo crec que si començo a escalar i em fico all-in a full, tal, em pot arribar a molar tornar-hi. De fet, és una cosa que m'agradava. Llavors hi havia el tir amb arc, o tir, en general, no sé, sempre crec que he tingut bastant bona punteria, tot i que no veig 3 en un burro, però bueno, en general, si tinc allò tal i em fico així la mà a la butxaca... T'has de fer com el de tiro. T'has de ficar les ulleres aquelles, tu, superprofessionals i tal. Sí, jo em fico la mà a la butxaca i me la pela i tiro tal qual. I, ojo, també hi ha un que m'ha deixat, que és el vòlei, tio. El vòlei m'agradaria tenir... Més nocions de vòlei, no? M'agradaria jugar molt més a vòlei del que jugo. Vale. Seria guai. Et preguntaré després. Quins esports consideres que han faltat en aquests Jocs Olímpics? Ai, gotjo, amigo, lo tenía preparado. La veritat que n'he apuntat un total de 4, tot i que durant la nostra conversa n'hi ha hagut algun més, però bueno, mencionaré aquests d'aquí, que un d'ells és com doble, ¿vale? Perquè estan 2 disciplines, que per exemple és el hoquei gel o patins. El hoquei patins, per què no està Àlex Rodríguez jugant un putos Jocs Olímpics, tio? El meu col·lega del Voltregà, tio? O sigui, m'ho explica? Pregunta-li al Coi, no sé. No, ja, o sigui, em sembla terrible que hoquei gespa, per la putíssima cara, és un esport olímpic, però els altres 2 hoqueis no. Entenc que potser l'hoquei gel és als Jocs d'hivern, a lo millor. Poder sí. Però clar, hi ha l'hoquei patins, bowling, que això enllaça amb l'altre esport, que jo crec que tampoc és olímpic, o almenys jo no l'he vist, que és el patinatge. Ja sigui l'artístic o la velocitat, eh? És veritat. Mira, no hi havia pensat en el patinatge. Jo també he fet la llista i no havia pensat en el patinatge. Jo he apuntat karate, que era una cosa que era olímpica i aquest any no ha sigut olímpic, que pot entrar, pot sortir. Jo crec que és més per al tema de que són hackers, no sé si diu hackers, però són com... Se'ls diu d'una forma. Sí. Però té un nom molt similar, no sé si es diuen així, però bueno, katas. Les katas. És com al final qui la fa millor, o sigui, la gent que és cinturó negre i la fa a la perfecció, llavors no sé quina gràcia té. I després hi ha el futbol sala, tio. És veritat, el futbol sala no és olímpic. I dius, hòstia. I per què? Bueno, jo en tinc 2 més a tot això. Jo tinc el pàdel, que està claríssim que està en el puto auge i juga tot Cristo a pàdel, i que fa que no és una disciplina olímpica, tio. De cara als 2028 podria ser. Jo crec que no trigarà en ser olímpic. Sí, el pàdel podria ser olímpic tranquil·lament, a part que és per parelles i pot arribar a ser hasta mixta, vull dir, és algo top. Bueno, sí, per exemple, al tenis hi havia competició individual, masculina i femenina, de dobles masculina i femenina, i mixta. Hi havia, sí. I per últim, ojo aquest, perquè aquest sorprendrà a tota l'audiència, que és una que em sorprèn perquè hi ha la mateixa disciplina en els Jocs d'hivern, d'on no existeix aquesta, que és la petanca. O sigui, la petanca, el curling, que és la petanca de gel, posa-li així una mica dit ràpid, no?
El curling existeix en els Jocs d'hivern, però en els Jocs Olímpics la petanca no existeix, tio. Estan fent discriminació als nostres avis i àvies? Ojo, perquè jo he practicat petanca, tio. A mi em mola la petanca, és divertida. De fet, en una barbacoa que vam fer amb uns monitors un any, vam jugar a la petanca i vaig guanyar, com no. Una Ets un màquina. guanyador a la petanca. Jo soc un guanyador allà on vagi, a tot. Perquè sóc així de xulo i perquè si no m'ho crec jo, qui, t'ho creuràs tu per mi? No. Vinga, estàs flipant. Vale. Vull preguntar-te dues coses més. Vinga, va, que estic ara... Perquè estic estàs calentó. amb el calorcito, vale? Que estic agafant aire perquè ara el que vindrà serà divertit, Quin és el millor esport que has descobert, entre cometes, en aquests Jocs Olímpics? El pentatlón, sens dubte. Pentatlón moderno, El pentatlón moderno, jo no sabia què cony era i he dit, ojo, top. La veritat, És la teva m'ha resposta. agradat. Jo tinc aquí 3 opcions. Un és el piragüisme en slalom, que ho hem parlat abans. El piragüisme. Em va molar. També. Gimnàstica artística, Sí. que també ho hem comentat que tal. I el bàsquet 3x3. Bueno, el bàsquet també podria ser una d'aquestes. Gimnàsia ja la coneixia d'abans. Sí, l'haver però vist. descobert vols dir que li has... Jo Que volia li dir has que... dedicat hores. Ah, exactament. Sí. Per Però tant, sí. jo gimnàstica artística. Guai. I la gran pregunta, com a expert que t'has convertit de 42 a 45 disciplines, 100%. quants rècords mundials has vist en directe? Uf, tia. N'he vist alguns. Jo n'he vist un. Jo n'he vist alguns. Clar, és que rècords mundials com a tal no sé si n'hi ha hagut molts, però rècords olímpics i rècords i tot això, sí. Jo he vist Duplantis. Jo he vist el Duplantis claríssimament perquè l'he seguit des de la primera ronda. Després he vist el rècord olímpic de Hassan, que crec que l'ha fet en la marató. És una holandesa. I després n'he vist alguns d'atletisme i poc més. És que crec que d'olímpics no sé si n'he vist molts, tio. No? N'he vist, però no sé quants ni a on. Sí que n'he vist, perquè els nombraven. Però no sé si... De fet, n'he vist un, que ara te'l comentaré, que era en el pentatló modern. Bof! Bueno, clar, però no fer un rècord aquí... Era rècord mundial, no rècord olímpic, rècord mundial. Que grande. I spoiler, és un dato que t'anava a tirar, però el xaval va fer rècord mundial, que és un mexicà, i no va arribar ni al pòdium. No va arribar? No, perquè eren 5 proves, òbviament. Ah. I es puntua per cada prova. Amb aquesta va puntuar que flipes. Ah, vale, però un altre va donar... Però va quedar quart. Va fer lamentable, vale. En total. O sigui, fas rècord del món i no acabes ni al pòdium, tela, Tela. Tot i això, enhorabona pel rècord del món, òbviament, més faltaria. Per tant, crec que aquí m'agradaria aquesta última pregunta me la fessis tu, del guió, perquè tinc unes coses a dir. L'última pregunta del guió d'aquest tema m'encantaria que me la fessis. És, en quines disciplines seríem campions olímpics a Catalunya? Ah, ojo, és veritat. Gràcies, a buscar dic. No, perquè aquí estàs aquí actualitzat. Jo tinc 5 propostes, Jo tinc alguna, però crec que tu vas més preparat, així que et deixaré fer, perquè jo el que es ve ara meu és criminal. Així que endavant. En quines disciplines creus que seríem or olímpic a Catalunya, Joan? Perfecte. Claríssimament seríem or olímpic en castells. 100%, no hi ha dubte. No hi ha cap mena de dubte que aquí som els millors del món, per tant guanyaríem medalla. Les sardanes. Bueno... Si el breakdance és olímpic, per què les sardanes no són olímpiques? Les danses populars, podrien dir-los. Això m'ho hem d'explicar. Per què no és olímpica la sardana i sí el breakdance? Bueno, el que sigui, no? No, jo vull parlar amb algú del coll que m'ho expliqui. Perquè no es ballen enlloc més, no? Però vale, estupendo. Llavors, aquest t'encantarà perquè és el pitxi. Ojo! Si el pitxi no és olímpic... Era una màquina el puto pitxi, Ara m'has desbloquejat un record, Jo, si no és olímpic el pitxi, al Los Angeles 2028 no miro la competició. A veure, si no és el béisbol, ho ha de ser el pitxi, por huevos. Però una o l'altra. Si no vols el pare, com a mínim compra amb el fill. O una o l'altra. Si el pàdel no és, que ho sigui el tennis. Vale, bueno, mira, m'ho compro, però joder. M'agrada. Te la compro, I les dues últimes, una és el salt de foguera. Evident, salt de foguera? Sant Joan, salt de foguera de Sant Joan. Si nosaltres podem saltar fogueres, jo crec que podem fer aquí una disciplina olímpica. Sí, perquè per anar és perillós, no? Saltar foc. Bueno. I pot haver una lesió igual que en un salt de triple salt. També se'n pot anar al tobillo. Jo saps el que he trobat a falta també, ara que estava donant-li voltes a salts? Les avionetes, tio. El que feien piruetes a l'aire amb les avionetes. Hi havia això? Era olímpic, això? No ho sé, però estaria guapo, tio. Aquí pilots que van amb les avionetes anar fotent voltes i anar fent trucos. Jo recordo que, no sé si va ser en uns Jocs Olímpics, però jo recordo que feien alguna cosa així, abans amb avionetes. Bueno, potser m'he tirat un triple, però em sona haver vist alguna cosa. Ok. Així com proves així de piruetes. Hòstia, no. Jo diria que no, si ho hagués de dir tu ara. I l'última que he posat és beure amb porró.
No, veure en general. O sigui, a veure aquí a Catalunya som experts en tot, sí, som unes Però màquines. cuidado que aquí això té una tècnica i un angle que és molt difícil, eh? El meu pare seria un dels meus entrenadors, vamos, top. El meu pare tira el porró, xaval, que sembla d'Astúries. Aquí, clar, hi ha la sidra, tira la sidra, però crec que el porró És hi ha més molt top. més risc perquè com et taquis, flipes. Sí, bueno, i com et baixis i el porró aquest et claves aquí, conec més d'un que Ah. té una ferida guapa. Llavors aquí seria qüestió d'anar pujant el grossor del porró Sí. que cada vegada sigués més difícil d'aguantar-lo i de donar l'angle. Ojo. Clar, en diverses disciplines, o sigui, tant, del porró amb diversos pesos. Ojo. El coll, que apunti això, val? Pim-pam. Lo tenemos. De nada. Bé, doncs, dit això, passem a una gran secció, perquè és que, bueno, tenim Jocs Olímpics per parar un tren. Tenim aquí, eh? Llavors, jo he preparat una secció sobre els Jocs Olímpics, per si no fos suficient, que és, bueno, parlar-vos sobre el medallero olímpic d'aquest any. Resultats, de tot Dels resultats del medallero. 45 proves, qui ha guanyat i qui no ha Correcte. guanyat aquí. Llavors, tenim el top 3, que en aquest cas és un top 4, i després us mencionaré en quina posició ha acabat Espanya. Vale? El top 1 és indiscutible, ha guanyat als Estats Units, a l'últim dia de competició, perquè no l'estava guanyant, i s'han portat un total de 126 medalles, en les quals hi han 40 medalles d'or. Not bad. Top 2 empatant amb el top 1, però amb menys medalles, que en són 91, 40 ors també per Xina. Xina són O sigui, el top 2. l'empat era realment pels ors? O per què era? Sí. Perquè si dius que va guanyar sí, l'últim sí. dia, perquè hi ha com diferència de Perquè medalles. Xina tenia més oros que Estats Units, però Estats Units tenia més medalles. I a l'últim dia van fer 2 oros últims i bueno, doncs al final van empatar i ha guanyat Estats Units per més medalles en general. Genial. Llavors, en el top 3 tenim a Japó amb 45 medalles, 20 ors, que es parla poc, que és literalment la meitat que el top 1 i el top 2. Ja ves. Heavy. Heavy Japó. I a la part, bueno, he fet un top 4 perquè Austràlia s'ha mantingut top 3 durant pràcticament tots els Jocs Olímpics fins que a última hora els ha adelantat Japó i han fet 2 ors menys, que són 18, amb 53 medalles, que n'han fet 10 més. No, perdó, 8 més. Que bueno, pues al final no vol dir qui té més, sinó no és quantitat, sinó qualitat. Qualitat de la medalla. Correcte. Llavors, per acabar amb aquesta mini secció... ¿Dónde està mi Espanyita? Exacte. Espanyita, bueno, sembla que segueix la tendència d'Eurovisió i pues, hem acabat 15ens, que no està mal, eh? Ojo, A veure, hi ha clar, molts països, eh? 1500 de quants, clar. Hi havia, crec, hòstia, no sé quants, 60 pot ser? O Jo no crec sé que bastants més, eh? Hi havia molts països. Bueno, clar, és que hi ha països que tenen molt poca representació, però bueno, països grans... Jo crec que hi ha algun país que ve amb un atleta. Pot ser. Jo va haver-hi un any, tio, als Jocs Olímpics, que vaig veure com sortien tots els atletes que es ficaven allà a la pista. inauguració, sí. Sí, i que veia un país amb una bandera i una persona darrere, i ja està. I jo, representando l'equipo. Bueno, realment tenia molt pes de responsabilitat aquella persona. Sí, heavy. Ella sola tot un Imagina't país. que guanyen medalles. Hi ha hagut països que, de fet, no havien guanyat mai medalles i aquest any n'han guanyat. Vale? I Però, aquí bueno, m'interessa, seguim- evidentment, qui ha quedat últim. Aquí, Correcte. qui ha fet aquí el pena en aquests Jocs Olímpics? No he mencionat les medalles que ha guanyat Espanya, que n'han sigut Ara. 18, que han sigut 5 oros. Mm. Ara entrarem un moment en Espanya, però sense abans fer la menció honorífica als països que han quedat últims amb medalla. Però hi ha hagut altres que no han guanyat medalla, però no Per els he tant, ja pogut no trobar. entren mira. aquí a la classificació. Hi ha un total, bueno, estan empatats amb una medalla de bronze cada un, Costa de Marfil, Cabo Verde, ojo aquest, Equipo Olímpico de Refugiados, Ahà, ni puta idea, vale. Perú, Qatar, Singapur, Eslovàquia i Zàmbia. Sí, Tots no, aquests- hi ha noms que m'impacten, eh? Sí. Eslovàquia, per exemple, no sé, en alguna prova així random. Perquè no. Zàmbia no et sorprèn, no? Bueno, no, però Zàmbia, tots aquests països africans ho associo més a atletisme i coses, proves de cestes de velocitat, Sí. i, hòstia, que no guanyi també m'impacta. De fet, crec que Zàmbia ha guanyat al wrestling o alguna així, si no m'equivoco, o a En el boxeo. wrestling. No tinc ni puta idea. Ara Que la no. mítica d'Azerbaiyán, que el boxeo ha arrasat bastant, em sembla. Uzbekistan. Uzbekistan. Que Uzbekistan ha quedat per sobre nostra a la classificació, crec que 300, Però pels ors, amb no? menys medalles, però amb més ors. Exactament. Bueno, de fet, a la menció especial, vull passar a centrar-nos en el nostre país, en Espanya, No, i dintre d'aquesta altra minisecció n'he preparat una altra. Vale, perquè a mi m'interessa què ha fet el nostre país, realment. Exacte, el nostre país ha fet un total de 18 medalles. No has les captat quals que en el nostre mencionaré. país és aquest. Bueno, el nostre... Vale, sí. El nostre país és el de la El bandera nostre d'aquest país és set. un dels que estan empatats. Bueno, no, perquè no està empatat perquè no té medalla, No té té diploma. medalles. No surt el medallero És al nostre país. Andorrita ha fet el primer diploma de tots els Bravo. Jocs Olímpics. Bravo. Clar, és que ara no estava pillant. No, Vale, clar, sí, clar, sí. el nostre país, literalment Andorra, Ho volia guanyat- mencionar al final, però bueno, ens hem ha fet la adelantat. seva millor classificació històrica, Així és. aconseguint una diploma olímpic. Primera vegada a la història que Andorra es classifica per a un diploma olímpic. Bravo. Grande. En quina disciplina, per cert?
Sembla que és amb alguna de remo o alguna cosa així, em Vamos, sembla. piragüismo, vamos, let's fucking go. Crec que sí, t'ho puc confirmar ara mentre ens expliques una mica què ha fet Espanya. Correcte, bueno, passant ja al país en el qual estem habitant ara mateix, no el que habitarem en un futur, que és Espanya, que repassaré quines medalles hem obtingut per la gent que no se n'ha empanat ni del clima, ¿vale? Endavant. Llavors, dintre d'aquestes medalles, quan jo les mencioni, et diré qui puc proposar jo de cara als 2028 per a que millori aquesta Vale. posició. Ha Vale? guanyat, per cert, la medalla en Slalom C1, la d'Andorrana. O sigui, ha guanyat el diploma, perdona. Grandes. Slalom C1. Es Bé, diu joder. la gran Muntanya, Mònica Dòria. rafting. Mònica Dòria. Ha guanyat aquí el diploma. Mònica, Seguim. enhorabona. Bé, som-hi, doncs. En atletisme, Espanya ha guanyat 2 ors, una plata i un bronze. En atletisme, com que ja anem bé, de moment no platejo ningú. Tot Vale. perfecte. Al futbol hem guanyat un altre or, per tant, igual, jo mantenc Espanyita, perfecte. Crec que hi havia moltes esperances en que el futbol femení fes medalla, com a mínim. Sí, la putada és que, bueno, han passat coses i no hem guanyat ni el bronze. Terrible. Exacte. Al minut 90 i pico, 97 crec que va ser, que van pitar un penal i Alexia Putellas el va fallar. Injustícia. El falla qui el tira. Injustícia, però bueno, és el que hi ha, no passa res. Mira, a vegades el futbol és així. Sí. A vela hem guanyat un oro, també. Molt bé, enhorabona. En waterpolo, o sigui, el deixo igual, perquè si hem guanyat oro, per què vull millorar? En waterpolo també hem guanyat oro, per tant es manté igual. Pugui. A boxeo. Boxeig. A boxa. A boxa. Hem guanyat una plata i un bronze. I aquí ve el meu candidat. Espera que em preparo, que és que tinc el coll avui. Tens un candidat per aquí. Tinc un candidat per al boxa 2028 Los Angeles. Jocs Olímpics. Quin susto m'acabo de Quin quedar. susto acabo de donar, sonat el telèfon. La mare que em va arribar a parir. El pots anar a penjar si vols, sense problema, en directe, perquè m'estic cagant a sobre. Però bueno, seguim. En boxa proposo ni més ni menys que el nostre gran convidat que vam tenir aquí, que va destacar en un combat de boxa ja, Jordi Calafell, calamitat. Des d'aquí et proposo que puguis entrar a la lluita pels Jocs Olímpics 2028. Aquí està el nivell, O sigui, vale. Llavors, espera, que seguim. A tennis hem guanyat una plata i un bronze. Gucci. I aquí, per millorar-ho, ja que Rafa Nadal ja no hi serà d'aquí al 2028 pels Jocs Olímpics, Difícil. m'hi presento jo. Xarri BG és un gran extenista que si em torno a enxufar, amb 4 anys m'hi planto com el Carlitos Alcaraz. Puc tornar a aixecar? Pots estar tranquil perquè ara vas tu. Perquè hem guanyat una plata en el baloncesto 3x3, en el qual puc plantejar un noi i una noia. El noi ets tu, evidentment, perquè tu ets jugador de bàsquet i el 3x3 és un dinamisme que et podria anar bé. Crec que el masculí no s'ha classificat, no? Perquè no em sembla que no... No, crec que ha sigut femení. Només femení. I en el femení doncs, li proposo a Arigeli a veure si aconsegueix el 2028 estar Sí, en els tu Jocs m'estàs Olímpics. demanant que jo vagi al 3x3 olímpic. Jo et proposo a tu com a futur candidat de poder jugar al 3x3 i guanyar alguna més que una medalla de plata, si és que la guanyes. Joder, que poc exigent, no? Jo vinc a proposar coses. Jo sóc una persona que veig el futur. Jo si vaig i faig diploma olímpic, marxo tan content a casa meva. I tant. I així han marxat els homes, també t'ho dic. Sí, sí. Llavors, seguint, tenim 2 bronzes en piragüisme, de velocitat, per la qual jo, com que no conec el piragüisme, simplement els recomano que millorin de cara al pròxim i endavant. Som-hi, amb força. Llavors tenim un bronze a balonmano o handball, que jo aquí proposo que s'hi planti el nostre gran equip de la Garriga, perquè ja entre cervesa i cervesa en el vestuari, patapim, i ens emportem una plata per lo menys. Vale. Són bons, Sí, que se'n vagin a les Olimpiades. Una, cap a dins. Jo crec que podríem. Llavors també tenim una medalla de bronze a judo. Aquí proposo un gran candidat, que és el nostre exprofessor d'Història i Castellà, Unai Doncer. Una màquina. Jo aquest xaval el veia, em fotia una clau i estàs tu que el trobes. Seria un bon candidat per guanyar alguna més que una medalla de bronze. Vale, em sembla bé. Després tenim un bronze a natació artística. Aquí no proposo ningú, sinó que proposant-li a una persona que conec, que vaig tindre la sort de coincidir amb ella en una feina, que és la Cecília, que és una de les entrenadores dels que han guanyat aquest any la medalla de bronze. O sigui, li dius que deixi d'entrenar i que es posi a competir ella. Al revés, no, que segueixi entrenant o que si vol competir ella, que competeixi, però que ben fet, per tant, enhorabona i a seguir. Llavors, el bronze en piragüisme i en slalom és bàsicament el mateix que en de velocitat, no conec a ningú, per tant, ànims i a millorar. A millorar tots, vale? Ànims i a millorar, let's fucking go. Llavors, fet aquí una miqueta el repàs per les seleccions, vale? Tinc uns quants datos. Uns datos. Uns datos que ja hem anat tirant de moment mentre hem anat parlant dels Jocs Olímpics, però bueno, en tinc diversos, vale? Vale. Hi ha un dato dels Jocs... Bueno, ara ja sí que ja no parlem de medalleros, sinó coses ràndoms. Són curiositats dels Jocs Olímpics. Sí, n'hi ha moltes. N'he descobert unes quantes, però hi ha altres que, bueno, han destacat, vale?
Una xinesa a gimnàsia artística va guanyar la medalla de plata, ¿vale? I després tenia a dues italianes en el pòdium que, bueno, va veure que es mossegaven la medalla mentre feien les fotos. I ella es va quedar flipant i va dir, pues vaig a imitar-les, i es va posar a imitar-les i va també a mossegar la medalla. Dato curioso. Dato curioso. No tenía ni puta idea, la chavala va quedar flipant i va dir, pues jo també. Donde estuvieras, haz lo que vieres, no? Exacte. Ja està, que diuen. Llavors, també ja ho hem comentat, però és el Gabriel Media, que surt, pues, bueno, el fotón que té de per vida. Està el tio com levitant sobre l'aigua i amb la planxa també de surf allà. Tremendo, tremendo fotón. Hi havia molts dubtes si era real o no era real aquella foto, però és real. Vist el vídeo és real, és possible. Bastant top, em va molar i bueno, ja té un foto de perfil de per vida. El combo històric de Rafa Nadal i Carlitos Alcaraz, que no es veurà mai més, per desgràcia. No es veurà mai més. Però bueno, és un canvi generacional que va ser top de veure. Va ser maco, tio. Va ser emocionant. Sí. Llavors, el mal estat del riu Sena i les condicions que va comportar nedar-hi, que jo vaig veure que era desagradable. Ja només era veure i... És que això té l'explicació que es veu que hi ha molts residus fecals que van a patar el Sena. I porten com molts mesos abans de que es disputin els Jocs Olímpics intentant netejar el riu. Què passa? Que van mig aconseguir-ho, però clar, el dia anterior a que comencessin les proves aquàtiques van passar 250 vaixells pel riu Sena amb tot el residu que generen i van tornar a destrossar el riu. Així és. Bueno, que era un drama. Sabent que tens els Jocs Olímpics, això no pot passar, tio. Perquè després també en els atletes els va perjudicar que flipes. Hi havia gent amb malestar, hi ha gent que... Ingressada a l'hospital... Increïble. Sí, no. Totalment. Sí, increïble. Totalment. Bueno, també ho hem comentat, però bueno, Austràlia i el breakdance és una cosa que simplement ho heu de viure, ¿vale? Ho heu de veure algun cop a la vida. El salt de pèrtiga, que no estem parlant de Mondo Duplantis i el seu rècord mundial, que de fet ve després, però bueno, això estem parlant de datos curiosos. La doble perxa, sí. Que va ser la doble perxa del francès, que és Tim Carne, per lo que sigui, ¿vale? I el van descalificar simplement per als seus ous, literalment, per als seus collons. Hi ha coses en què et beneficia segurament i en altres que et perjudica. Abans de fer el salt va dir, por mis huevos que me descalifican, i així va ser. Llavors, un altre dato que també hem comentat així una mica per sobre va ser el turc Yusuf Dijek i el seu tir olímpic. Bueno, el show que tothom anava equipat, que semblava aquí una passada, i el tio allà amb les seves ulleres, tranquil·lon, amb la panxeta, pum, i pam, cap a dins. Llavors, tenim dos datos que, bueno, un és el que t'he comentat, del mexicà que va guanyar la medalla, que no va guanyar medalla i va fer rècord mundial, va ser no sé en què va ser el rècord mundial, ara aquí penso, va ser en tir, pot ser també, en alguna de tir. Però bueno, una de les proves del pentatlon, ¿vale? Llavors hi ha a Guatemala que aconsegueix el primer or de la història amb la tiradora Adriana Ruan. Enhorabona. Bravo. Guatemala, un de molts països que en aquest any han aconseguit la seva primera medalla. Que bueno, està bé. És Guatebuena, ara mateix, si ha guanyat medalla, no? És? Guatebuena. Correcte. Ja podem seguir, ¿vale? Sí. Perquè el xiste ha sigut terrible. Llavors, fet aquesta minisecció, passarem de datos a repassar coses que han sigut... Si els Jocs Olímpics són de l'élite, doncs parlarem de l'élite de l'élite. On estem nosaltres. No he repassat tampoc. Sí, exacte. Igual que nosaltres amb els podcasts, però la gent amb els Jocs Olímpics. Home. Llavors, hi han 5 coses que jo he recopilat aquí, com poden ser, per exemple, o rècords mundials, o oros, etc. no? En els quals s'hi troba la nostra col·lega Simone Biles, com es diu, Biles, que ha guanyat un total de 3 ors i una plata. Aquesta dona, perquè va tornar després de retirar-se el 2020 i ha tornat a casa, literalment, per guanyar 3 oros i una plata. Ole sus ovarios. Com qui no vol la cosa, eh? Pim-pam, aquí, sobradíssima. Sí. En la qual, bueno, la plata que ha guanyat la va guanyar una brasilenya, em sembla que és. O jamaicana, pot ser. No, brasilenya. Que va fer, bueno, que de fet ho vaig veure i va fer una actuació bastant brillant, bastant top. Llavors, seguim amb el nostre col·lega Mondo Duplantis, Armand Duplantis, que va aconseguir l'or i rècord mundial, que és la 9a vegada que supera ell sol. O sigui, ha fet 9 vegades ell, ha superat cada centímetre seguit, 9 vegades. Ell mateix, no? O sigui, s'està superant el seu propi rècord. No és rècord mundial, sinó és rècord Duplantis. És el seu propi rècord. Sí, personal, mundial, olímpic... És que és molt heavy veure que Tom ha saltat com arribava. Estava saltant els 5 metres i pico llargs i li sobraven 30 centímetres respecte a la perxa, saps? Inclús els 6 metres 25 que va saltar, quan els va superar vas dir, vale, però és que inclús donava la sensació que podia saltar molt més tranquil·lament. I avui he vist un vídeo a YouTube que no hi he entrat, però l'he vist així el títol i posava, hi ha un límit que pots arribar a saltar en pèrtiga. O sigui, no pots arribar a saltar a l'infinit. Però clar, perquè és que la pèrtiga té un tamany, vull dir, és que no es pot anar molt més amunt. Per doblatge de la pèrtiga i que tu puguis impulsar-te i tot, hi ha un límit d'alçada que no pots superar, que no sé si superaran o no, espero que sí, però
que no es pot superar. Que la física, en teoria, no permet superar-ho. Bueno, no sé, de moment veurem si Duplantis el De moment supera. va tirant. 6 metres 25, a lo tonto, bon salt. Llavors, seguirem amb els 100 metres de carrera d'atletisme, que va ser la carrera més igualada de la història, i és la carrera oficial, diguem-li així, editada, en la que, no sé quants atletes van ser, crec que ho tinc, 8 homes corren per sota dels 10 segons. La primera vegada de la història. Bona dada, aquesta, En la qual, bueno, va haver-hi fotofinish, que hi ha la típica foto aquesta que s'ha fet viral, que es veuen a tots corrent Que en tots cada arribant segon. pràcticament aquí, sí. Molt heavy, perquè és una foto per cada segon. I clar, jo no ho sabia, jo vaig pensar que era la típica timelapse aquest que fan, però no, és una foto feta cada segon. El frame a frame, no? El clàssic, Sí, no? I hòstia, tio, a cada segon fan una foto, pam, i al final va sortir campió el nostre col·lega amb Noah Lyles. Que va competir amb Covid. Als 100 metres no, després, en els 200 i en el Però va guanyar relleus. medalles, també. Va guanyar, tio, amb 2 Covid. collons. Bueno. Sí, bueno, és l'home més ràpid del planeta, és el que hi ha. Jo tinc un refredat i no em puc moure de cap del llit i ell corre els 100 metres, 200 metres, el que li posi per davant. Tranquil·lon. Molt bé, perfecte. De fet, Noah Lyles, per qui no el conegués, a part per ser un atleta així top mundial d'atletisme, és qui va criticar la selecció als Estats Units al bàsquet. El bàsquet, no? Com per dir que... World Champions of what? Que no eren World Champions, sinó que eren campions dels Estats Units. És qui ho va dir. Això no ho sabia, veus? Dato curioso. M'estàs donant datos que no estic coneixent ni jo. Correcte. Bueno, jo ho he conegut ara, quan ho he estudiat, tampoc et pensis. Llavors, seguirem amb natació. Natació que no parlarem de marxant, que també tela. O sigui, tela, lo de marxant ha sigut increïble aquest any. Marxant i tornant, sí. Correcte, anant i tornant i marxant i venint. El francès va ficar, és el successor net de Michael Phelps, bàsicament. No parlarem de Katie Ledecky, que es converteix en la nedadora en la major nedadora dels nostres temps amb 14 medalles en total. No n'ha guanyat 14 aquest any, sinó que en tota la seva vida. Té en propietat 14 medalles. Ha guanyat. Més que Phelps? És qui ha guanyat més medalles a natació. Sí. I crec que en total, de persones en tot el món, crec que és la que ha guanyat més medalles. Hòstia, més que Phelps m'impacta, Phelps crec que en té 10 o 12 o alguna cosa així. Hòstia. Bueno, ara m'he tirat un triple, no sé. Quina nacionalitat tenim, a Kate? És americana, em sembla, si no m'equivoco. Sí. Vale, bueno, simplement el dato. Perquè, joder, està molt bé la marxant, és un tio que, bueno, marcarà història. Va fer 3 hores, no em sembla, marxant? Sí. I heavy. Hi va haver una tarda que va nedar una disciplina i al cap d'una hora va nedar una altra i va guanyar 2 hores. Pim-pam, com qui no vol la cosa. Vale. Em fico jo a jugar una partida al Lolete, guanyo, i a la següent també, lo mismo. Igual. Más o menos, sí. Perfecte. I per últim, Mikhail López, que és un lluitador de wrestling, guanya l'or per 6a vegada consecutiva, ha coincidit en 6 vegades als Jocs Olímpics, es diu el Terrible, o no sé com es deia també, un altre nom que li tenien posat, l'armadura o l'herradura o alguna així, i, bueno, es retira, va fer com quan va guanyar, es va deixar les sabates allà, es va rodillar i tot això, es va genollar, perdó, i, bueno, és l'únic en tot el món que ha guanyat 6 ors olímpics, que ha actuat en 6 edicions dels Jocs Olímpics i ha guanyat or en les 6 edicions. A veure, hagués sigut un final trist que no hagués guanyat la 6a. Bueno, si ha guanyat 5 de 5 i va a l'última i no la guanya... És que actuant 6 significa que ha actuat durant 24 anys. Sí. 6 per 4, 24. O sigui, heavy. Bueno, 23 perquè crec que els últims Jocs Olímpics no van ser fa 4 anys, però bueno, ja fa 3. Sí. I, hòstia, és molt heavy també, veure que, bueno, l'home aquest ja, el wrestling, vale, és un tio, un bitxo que si el veus dius, joder, quina por. I tio, molt bé, 6 ors olímpics seguits, Tio, com qui no vol la cosa. Flipa. Bueno, hi haurà disciplines en les que no hi haurà, saps, algú que et superi. O sigui, el Duplantis, per exemple, no hi ha Déu que el superi aquest home. Ara mateix no. Ara mateix ho és impossible. Potser d'aquí 4 anys... Però és que, literal, la persona que va quedar segon, crec que va ser americà, si no m'equivoco... Va quedar 6,05 o una cosa així, em sembla, no? Va quedar amb 20 centímetres per sota. 20 centímetres, tio. O sigui... Però és que, en plan, ja... 20 centímetres. Per les proves que la gent que no ho sàpiga tenen una sèrie d'alçades predeterminades que cada competidor va anar passant i crec que si falles 3 vegades ja et quedes en aquella alçada màxima o l'anterior que hagi superat. Tots es van quedar al 6,05 i Duplantis ja va quedar-se competint ell sol contra ell. Anava fent fins que fallava, tranquil·líssim. Precisament. I va fallar 2 vegades i a la tercera va aconseguir fer el rècord mundial. No, va ser heavy. Bueno, jo crec que fins aquí ja podem bastar... Tinc un dato per acabar-ho jo. Sí, a veure, sorprèn-me. Tinc un dato que no has tirat i, a més, t'agradarà molt. Sí, hi havia molts, Sí, he vist moltes coses, Quin número d'edició són aquests Jocs Olímpics? No crec. No el diràs. No seràs capaç. París 2024 és la 33a edició d'uns Jocs Olímpics. Home, va, mira, vaig a veure aigua perquè jo això ja sí que no m'ho trago. És una dada que realment té una mica de trampa,
vale? Perquè és el 33è cicle olímpic, però no és la 30a Olimpiada que s'ha disputat, perquè realment només se n'han pogut celebrar 30. 3 d'aquests Jocs Olímpics no es van disputar per culpa de les guerres mundials, que són 1916, 1940 i 1944. Però Hòstia. com a cicle olímpic, París 2024 és el 33è esdeveniment olímpic que hi ha hagut a la història. Heavy aquest dato. Heavy, No És que ho m'esperava. van dir-ho el dia del tancament de la clausura dels Jocs Olímpics i vaig dir aquesta dada l'haig d'apuntar L'hem de perquè tirar és 100%. fonamental. Home. I t'encanta, a més t'encanta. I vaya edició que hem viscut, A més t'encanta. Possiblement de les que més hores li he dedicat. Per algo cert. Bueno, per lo que sigui, portem aquí 1 hora i 20 i pico de programa parlant d'això. I anava a parlar de més coses, però jo no sé si ens donarà temps. Jo crec que ara hem de tancar ja el que és el cicle olímpic. Exacte, ja crec que als Jocs Olímpics... Com està el pati? No sabem si comentarà els Jocs Olímpics del 2028, però com a mínim tindrem aquest programa per recuperar com vam viure els Jocs Olímpics de París 2024. Així és. Què ha passat? Que ara s'han acabat els Jocs Olímpics fa 3 dies, diumenge passat, però què és la notícia positiva? Que torna al futbol. Demà a les 7:30 de la tarda torna a la Lliga de Futbol en Espanya amb un Atlètic de Bilbao Getafe. Correcte. I a les 9 o 9:30 de la nit hi ha un Betis Girona. Que ens el menjarem. Que ens els menjarem els dos partits que augmenten finíssims. Trobaré a faltar a Dogvik, per cert. Trobarem a faltar Dogvik. Trobaràs a faltar Dogvik? Saps per què? T'enllaçarà perfectament amb això. Perquè va ser el meu fitxatge estrella de l'any passat al Fantasy, tio. I aquest any no el puc fitxar. Aquest any pots estar una mica perdut al Fantasy, però tranquil, perquè tu has donat moltíssima informació dels Jocs Olímpics i jo vinc a portar informació a l'audiència de com estan les 20 plantilles que competiran a la primera divisió aquest any. Let's go. He descobert, gràcies al Fantasy, aquests moments previs abans de començar, que hi ha equips que jo no sabia que estaven aquest any a la primera divisió. Valladolid, per exemple. No ho sabia. Va posar l'any passat, sí. Igual que l'Eganés i l'Espanyol, que torna a primera divisió un any després. Com m'agradarà veure un 6-0 al Camp Nou, tu. Buah. No sé, em sembla que és amb un Montjuïc el partit encara. Sí, encara serà allà. Però, no, bueno, depèn de... És l'any que el Barça torna al Camp Nou, en teoria. Sí. En teoria. Crec que... Bueno, no sé si veurem ja un clàssico al Camp Nou. El Camp Nou, en principi, per lo que està calculat, ja ha d'haver un clàssic cap al març o l'abril o alguna cosa així. Per tant, el que vinc a fer jo aquí ara és una actualització de què han fitxat cada equip aquesta temporada. Hòsties. Per saber què ens trobarem d'ara en endavant a nivell de plantilles. Hòstia, estic veient a X jugador jugant al Madrid. Estic veient Mbappé al Madrid. Què ha passat? O la cara. Pues ha fitxat pel Madrid, ¿vale? Ho sento Grande molt. Jaime Latassa, que torna al Getafe al Madrid, Vaya màquina. De moment, Jaime Latassa està en plantilla del Real Madrid. Sí, per exemple. Però anem a fer aquí un repàs de les 20 plantilles, anem a fer-ho una mica express perquè el temps ens ha tirat una mica a sobre. No, sí, però que ja, no passa res. Haig de dir que he seguit l'ordre que m'ha donat Transfer Market, ¿vale? Perquè veureu que ja l'Espanyol l'últim no l'he posat per res. L'únic motiu de veritat verídic que es pot comprovar és que l'Espanyol l'he posat últim perquè surt així a Transfer Market. Ja, quina casualitat. Vale. Som-hi, va. Fitxatges que ha fet l'Atlètic de Madrid fins ara, ¿vale? Lenormand, de la Real Societat, bon jugador pel Fantasy, Torloz, del Villarreal, bon fitxatge. Julián Álvarez. Quan hem entrat en aquest podcast, en principi s'estava anunciant el seu fitxatge, per tant, el donem que l'han fitxat també. Bon meme, per cert, el d'Insta. Conor Gallagher, del Chelsea, que és una cosa que no està del tot clara en aquestes alçades de la pel·lícula, perquè Samu Omorodion, que estava a l'Alavés, jugador de l'Atlètic de Madrid, anava a fitxar pel Chelsea, però aquesta és una operació que sembla que de moment no es fa. Pot ser un canvi un per l'altre, no? Pot marxar Joao Félix a Anglaterra, no està del tot clar. Va l'esquivada. No torna al Barça? Va l'esquivada. Menys mal. Si pot ser. Menys mal. I llavors l'Atlètic de Madrid li ha marxat Morata. Bé, aquesta, vamos! Pel Fantasy ho celebra la gent. Saúl, mític, que ha marxat al Sevilla. Bon fitxatge també l'any passat. Memphis Depay, que està sense equip ara mateix. Mario Hermoso, que també està sense equip. Per tant, són jugadors que ja la gent que juga al Fantasy no el podreu fitxar. Hermoso puntua bé? Doncs aquest any no et puntuarà, fill. Salvo que fitxi per un equip de la primera divisió. Depay es va passar 3/4 de l'any passat lesionat, per tant, no problem. Sí. Per tant, ja són gent que ja són bales que esquives abans de començar. Bé. El Barça. De moment ha fitxat a Dani Olmo, del Leipzig. Bon fitxatge, Dani Olmo, jo crec, pel Barça. Sí, bon fitxatge. No hem parlat d'aquest tema. Sobretot, perquè estava acostumat a un joc així alemany. Jo crec que aviat podem tenir un programa parlant de futbol. En què entrarem en més dinàmica de parlar de coses de futbol. No ens avancem. Pau Víctor, que l'ha fitxat del Girona, però realment estava en el Barça bé aquesta última temporada. Bastant ben destacat, Pau Víctor, a la pretemporada. Molt bé, ens ha agradat. No he comptat com a fitxatges, però ha pujat al primer equip. Bueno, ha pujat. En principi s'haurà de quedar Bart Bernal, Casador, Faller. No els he comptat com a fitxatges, però són jugadors que estan en dinàmica de primer equip. I com a baixes hi ha Sergi Roberto. Llàstima. Marcos Alonso, que és una cosa que no li ha importat a ningú. Bueno, i, evidentment,
Respecte a Marquitos, tio. Tu hi ha algun culer que està preocupat per què Jo, està fent... Marcos Alonso, l'any passat em va marcar, valga la redundància, un bon moment quan va rememorar el seu pare quan va marcar. La veritat que allà em va guanyar el cor. Va Vaig ser dir, bonic. aquest tio és bon tio. Va ser bonic. I després hi ha els Joaos, que han marxat, Joao Cancelo i Joao Fèlix. Joao Cancelo el trobaré a faltar, tot i que al final de temporada m'estava cagant una mica en ell i a la seva banda. Però bueno, Serà el jugador anticompetitiu en els últims partits. sí, però és un jugador que a mi m'agradava tenir a l'equip. No sé per què, per una cosa o per altra, però bueno, m'agradava tenir-lo. El Madrid. Bueno, El Madrid ha fitxat a Mbappé Kylian Mbappé, i ha fitxat a Endrick, del Sí. Palmeiras. Bueno, la mateixa presentació han tingut l'un que l'altre, per lo que sigui. Sí, bueno, Mbappé, no cal explicar res, el que ha fitxat el Madrid. En passarem a les baixes, que ha marxat Kroos del Madrid, Sí. s'ha retirat. Joselu, Ha marxat al Hilal, crec. al Garrafa, Ui, l'Al Garrafa no, al Garrafa, vale, perfecte. i Nacho, que ha marxat al Qadsia, o alguna cosa així, el que m'ha escrit. Vaja. Ha marxat ara a Aràbia, Qatar, en algun lloc d'aquests. El Betis ha fitxat a Romain Perró. Com? Romain Perró, Bon que és un fitxatge. lateral esquerre del Southampton. Bon fitxatge. Iker Losada del Racing de Ferrol, que cuidao, és bon jugador, que jo que seguia Sí. la segona divisió. I Ricardo Rodríguez, que és un mite suís. Iker Losada, has dit? Iker Losada. El vaig apuntar per si un cas, per si Ricardo em surt el Rodríguez fitxo. és un mite que havia jugat al Wolfsburgo, crec, i ara l'havien fitxat del Torino, sense contracte. I com a baixes hi ha Xavi Riad, que jo crec que és un tio que al Fantasy devia puntuar bastant bé. Sí, L'ha fitxat del Crystal Palace. Joaquín, entenc que també. Joaquín ja s'havia retirat. Guido Rodríguez, que ha marxat al West Ham, i Miranda, que ha marxat al Bologna. Una altra bala perduda, per sort. Bueno, esquivada, més ben dit, Guido Rodríguez, perquè volia el Barça, eh? Sí, també. Efectivament, afortunadament, ha fitxat pel West Ham. Vamos, Barça, eh? Va. Vale, el Sevilla ha fitxat a Saúl, que ja ho hem comentat, Sí. i Gianacho del Leicester, que cuidao. Com? I Gianacho. Com s'escriu això? I-H-E, Anacho. I Gianacho. Peque del Racing, que va marcar l'altre dia al camp del Liverpool. Interessant. Aquest no m'ha fet molta gràcia, que és Lokonga, que és del Lokonga. mig centre de l'Arsenal. Està com una puta cabra pel que sí, No- però és el Lokonga. No tinc referències. I ha marxat del Sevilla en Nesiri, al Fenerbahce, baixadura també pel Fantasy. Duríssima. Lloren les puntuacions. Bueno, Sergio Ramos, està sense equip a aquestes alçades. és indiferent. Oliver Torres i Eric Lamela, entre d'altres. Aquí Vale. el que estic dient, evidentment, no estic dient tota la llista completa d'altes i baixes dels Sí, equips, sí, sinó sí. elements destacats, ¿vale? Sí, sí. Osasuna, jo aquest me l'apuntaria perquè torna Brian Zaragoza, És veritat, tio. cedit pel Ho Bayern. vaig veure i vaig dir, perdona. És que el Bayern no jugarà res, tio. Ha tornat, l'ha fitxat el Saragossa cedit, l'Osasuna cedit una temporada, Sí. i han fitxat a Abel Bretones de l'Oviedo, que no conozco. I ha marxat David García, al Ryan, que és un jugador que devia puntuar bé perquè també Era és un dels bo, era bons bo. centrals. Sí, jo el tenia, aquest. El Real Societat, Javi López, lateral esquerre de l'Alavés, Tim Mas, Lucas Susic, mig centre del El Salzburg, tinc, al Fantasy. Ojo, vale? I Sergio Gómez del Manchester City, que acaba de guanyar la medalla olímpica. Jo me l'apuntaria perquè és bon jugador. Vale? Apuntadíssim. Sergio Gómez. O sigui, Vaya plantilla m'enxufaré. és una secció que t'estàs fent tu, que t'estic fent jo a tu, vale? Sí, sí, m'estàs fent un favor a mi i a tots els que aneu a jugar al Fantasy aquest any per saber quins Apunteu fitxatges aquests fer. noms, vale? Llavors, de la Real Societat marxen Lenormand, que ja ho hem dit, a l'Atlètic de Madrid, Sí. Tierney, que és un lateral que ha jugat El bastant a lateral l'Arsenal, Diego Rico al Getafe, i hi ha una mica de run-run amb el que passarà amb Zubimendi i Mikel Merino. Sembla que Zubimendi pot marxar al Liverpool, I Miquel Merino anava a venir al Barça. anava a venir al Barça, però sembla que pot marxar a l'Arsenal. Vale? Sí, bueno, No tenint a Dani Olmo... Ara millor ja han fitxat, però a les alçades que estem gravant aquest capítol de podcast Sí. no han marxat encara, vale? L'Atlètic Club de Bilbao. El seu gran fitxatge és que es queda Nico Williams. Sin más. Más? Ni marxa ni es queda. Bueno, es queda. Es queda. Li han donat el Ni el 10. fitxen ni marxa, es Li queda. han donat el 10, s'ha acabat el suflé. Nico Williams m'has destrossat l'estiu perquè jo he estat tot l'estiu pendent. No? Si més no ha jugat amb nosaltres com va fer prèviament Griezmann o com ha fet Mbappé al Madrid. Simplement ha sigut clar. Han fitxat a Álvaro Jaló, extrema esquerra del Braga, que jo me l'apuntaria perquè ha fet alguna bona pretemporada, i Gorosabel, lateral dret de l'Alavés. Però sabes, el tenia jo l'any passat. Baixes, Raúl García, sonrient les cares, amb els seus colzos que ja no estaran per la primera divisió. Menos mal. Iker Muniain, que sembla que el pot fitxar River Plate. És una cosa aquí, una informació La aquí puta tal. cara. Dani García també sonrient les tíbies, perquè mare de Déu. Olympiacos, Què fa la Lliga tornant a ser un de les competicions amb menys lesions? Menos mal. Dani García, que se'n va a Olympiacos, Villalibre, que el fitxa a l'Alavés, que ja estava a l'Alavés, i Unai Núñez, que estava al Celta, també es queda al Celta, ¿vale? El tinc Unai Núñez també, defensa. L'Alavés, Villalibre, que ja l'hem dit. Stoikov, cuidado, que és un jugador que estava a l'Eibar. Grande, jugador Stoikov històric, eh? Risko Stoikov, ara estava a fill. l'Eibar i l'ha fitxat aquí. No és el fill exactament, és un altre... Té una relació... Es diu
Té un nom normal. Nom normal, Té un nom El meu espanyol, col·lega. té un nom espanyol. Ara no me'n recordo, no em surt el nom, però és un tio que ha fet carrera aquí a Espanya i s'apoda Stoikov per alguna raó que no sé quina és ara mateix. Vale. Hugo Novoa, lateral dret del Leipzig. Luca Romero, que estava al Mallorca, crec. Estava al Sevilla. Luca Romero? Em sona. Cedeix al Milan, però jo estava ja a Espanya aquesta temporada. No sé a quin equip, jo diria que al Mallorca, ara, si m'hagués de tirar un triple. I Tomàs Konacheni, que és un extrem esquerre de Godoy Cruz. Ni Sin más. A l'Alavés li marxa Samu Morodio, que ha tornat a l'Atleti de Madrid i veurem si va al Chelsea o no. Baixadura. Rafa Marín, que ha marxat al Nàpols, que era jugador del Madrid, i Javi López, que ha marxat a la Real Societat. El Celta de Vigo ha fitxat Unai Núñez, Atlètic Club, Borja Iglesias, Ojo. s'ha dit, pot jugar Borja Iglesias a la... Ojo, perquè és un equip que marcava bastant. Borja Iglesias i Ilaix Moriba ha fitxat pel Celta de Vigo. He dit un equip que marca bastant per la puta cara, Jo ja no... M'he tirat el triple. Pot jugar bastant Borja Iglesias, això segur, perquè ha marxat l'Arsenal Wolverhampton, que era el seu delanter, Renato Tapia, que és un jugador que no té equip, Sí. i Carles Pérez, que l'ha fitxat Getafe. Carlinhos Pérez. València, Rafa Mir, del Sevilla, Dimitrievski del Rayo Vallecano i Dani Gómez del Levante. Cuidado amb Rafa Mir. Dimitrievski de quin a quin? Del Rayo Vallecano. A on? Al València. Ojo, Ja veurem aquí si no marxa amb Amardashvili. Clar, és que Amardashvili ha fotut una bona veurem si no Eurocopa. és aquest fitxatge està fet perquè marxarà amb Amardashvili en aquest tram final de mercat. Llavors, ha marxat del València Chomer, a Valladolid, Peter Federico, que ha anat al Getafe i a Madrid, i Yaremchuk. Yaremchuk, bon Jo a Rafa Mir jugador. l'apuntaria, perquè amb el Mallorca pot fer alguna cosa. Punta et queda. Vale. Al Villarreal, Sergi Cardona de les Palmes, que aquest any ha fet temporador. Ha fet molt bona temporada. Nicolás Pepe, que estava a l'Arsenal, ara estava al Trabzonspor. Cuidado. Pape Gueye, que em sembla que és exjugador del Paris Saint-Germain, ara estava jugant al Marsella. Sí. I el Willy Cambuala, central del Manchester United. No els coneixo completament. Hi haurà molta gent com jo que ara no ens estem anant d'una merda, però són bons fitxatges. El dia que tu vegis que aquest jugador puntua, com està el pati t'ho haurà dit. Exacte. Nosaltres ja t'hem avisat. Si no tens el teu equip del Fantasy, és tu puto problema. Espavila. Al Villarreal li ha marxat Sorloth, l'Atleti de Madrid. Dura, Jorgensen, al Chelsea, que és el porter. El porter, sí. Cuidado que hauran de fitxar un porter d'aquí al tram final de mercat. Cuidado. Capué. T'ho he dit jo primer, que ho sapigueu. És exclusiva de Charlie, no? Capué ha marxat, Coquelin ha marxat, Guedes ha marxat. Ha marxat mig equip, tio. I Mojica. Guedes venia cedit, per exemple. Sí, de Capué l'Osasuna, sembla que ha decidit deixar del futbol i Coquelin no ha marxat, sin más. Getafe. Getafe ha tingut una pretemporada històrica perquè no tenia pràcticament jugadors. Vale? I ara he llegit abans d'entrar al programa que anava a marxar Gené al central, que tenia oferta d'Aràbia Saudita. Ha fitxat a Letacek, un porter del Banik Strova, de Txèquia. Ni idea. Sin más. Peter Federico del Madrid, Diego Rico i Àlex Sola de la Real Societat, i ha fitxat un tio del Ceuta de primera federació, és a dir, una categoria per sota de segona, que es diu Crisantus Uche. Jo l'apuntaria, per si un cas. Per la cara. Jo l'apuntaria perquè és un migcampista d'aquests del Getafe que pot partir aquí... L'he apuntat malament segur, però bueno, ja... Crisantus Uche. Jo l'apuntava, ¿vale? El tinc. Al Getafe ha marxat Greenwood. Cuidado. Menos mal. Enes Unal. Tureta. La Tassa. Maximovic i Jaime Mata, entre d'altres. Sí, Maximovic em va fer molt bona temporada l'any passat, Pues ja ha marxat al Panathinaikos. Bueno, Jaime Mata ja s'haurà retirat, suposo. Ha marxat a les Palmes. Sí? Hòstia, pues bueno, no li deu quedar molt bé, és grandet, No. Ara veuràs a les Palmes també qui ha fitxat, perquè hi ha un mite que ha fitxat per les Palmes, però abans, Rayo Vallecano, Embarba, exjugador de l'Espanyol que estava a l'Almeria, Gumbau, exjugador del Barça que estava a Granada, Pelayo Fernández, central del Barça B, que l'ha fitxat, i Pedro Díaz, que és un migcentre dels Girondins de Bordeus, que als Girondins de Bordeus hi ha una cosa aquí, que és com que ha desaparegut com a club professional. Anda? Hi ha hagut com una desbandada, i el nom aquest de Pedro Díaz és un d'aquests que el volia fitxar en mitja primera divisió, i l'ha fitxat el Rayo Vallecano. Així que jo potser me l'apuntaria, Pedro Díaz. El tinc. El tenia, de fet, ja preparat. Ha marxat del Rayo Vallecano Dimitrievski, al València, i Falcao. Ha marxat, sí. Han anat a Millonarios. Per lo que sigui. Perquè ja peles no li fan falta. Exacte. Anem ja acabant el tram final de clubs. Hi ha el Mallorca, que ha fitxat a Mojica, Mateu Morell, jugador del Barça i que ha fitxat del Borussia Dortmund, i un xinès, em sembla que és Takuma Asano, del Bochum alemany. Al final, ara que has dit... Bueno, ara m'ha vingut el nom. Takefusa Kubo segueix a la Real Societat? Continua a la Real Societat. Si no he dit res, continua. No sé si hi havia rumors de que anava a marxar. No sé on. Ho desconeixo, però de moment continua a aquestes alçades de la pel·lícula. 14 d'agost continua a la Real Societat. Bon fitxatge Takefusa Kubo, també.
Del Mallorca ha marxat Rajkovic, porter, Sí? Jaume Costa, un clàssic de la primera divisió, Baba i Nastasic, també és un clàssic del futbol. Sí, Nastasic també tela. A les Palmes, Silesen, exporter del Barça i del València, ha fitxat per les Palmes, del Nijmegen holandès, Nijmegen, no sé si ho he dit bé, però bueno, Ivan Gil de l'Andorra, cop dur Me'l fico per apuntar-me allà. pel Futbol Club Andorra, Manu Fuster, extrema esquerra de l'Albacete, Marvin Park del Real Madrid Castilla i Jaime Mata del Getafe. Però les Palmes ja el tenia, el Marvin Park. Sí, ara l'ha fitxat en propietat, em sembla. Vale, era com s'ha dit, no? Ara sembla que Igual que Diego Rico amb el Getafe. Sí, l'han fitxat en propietat. Llavors, ha marxat de les Palmes Cardona, del Villarreal, Saúl Coco, que crec que també és un jugador d'aquests importants. Era bonet. Turín, ha marxat del Torino. Munir El Haddadi, que està sense equip ara mateix. Ojo! I Julián Araujo, que és un jugador que jugava, que ha marxat del Barça realment, però que tampoc continuarà a les Palmes perquè ha fitxat pel Bournemouth. Burnout. M'ha agradat aquest nom, Últims 4. Aquest fa mal, perquè és el Girona. Ai, Girona s'ha amagat sense equip. El Girona ha fitxat a Van de Beek, del Manchester United. De Vic. Bueno, Van de Beek. Van de Beek, cada dia no sé què. Bueno, anava a dir una altra cosa que no. És d'Osona, el Van de Beek. Sí. Hòstia, perdó. Francès, central del Zaragoza. Jo aquest no el posaré molt lluny, Francès, perquè em sembla que té bona pinta aquest jugador. Si es diu francès ja no el fitxaré. Gabriel Misejoy, que és un jugador de l'Ajax sub-21 que es veu que té cosites. Abel Ruiz, campió olímpic ara mateix. Oriol Romeu torna al Girona. Així és. Que no he dit que marxava al Barça, però marxa del Barça. Celebrem. Brian Hill del Tottenham. Ladislav Krejci, una cosa així, de l'Esparta de Praga. Sí, Bojan Miovski, sembla que l'han fitxat ara del Aberdeen. És un davanter centre tal que... M'estàs dient cada nom i cada lloc que no me'n parla de res. Estic dient una sèrie de noms molt raros perquè al Girona li ha marxat. És que, ojo, Artem Dovbyk, a la Roma. Jan Couto, al Borussia de Dortmund. Aleix Garcia, al Bayer Leverkusen. Savinho, al Manchester City, i Eric Garcia, que ha fet un temporadón, ha marxat al Barça. Ha tornat al Barça. Així és. Heavy, perquè... És un d'aquests equips que dius... S'ha reformat un equip nou en un any que estaran a Champions. És que, ojo, Cuidado, És perillós, això, Cuidado. És una temporada molt, molt perillosa, aquesta. El Girona, També ho era l'any passat, però aquesta, ojo, És una temporada molt perillosa. Llavors, del Valladolid i el Leganés, que són dels ascendits, només diràs que han fitxat perquè els que han marxat no estem familiaritzats aquí en el mercat. El Valladolid ha fitxat a Steve Bugg, un extrem de Los Angeles, de la MLS, a Mazen Diaye del Mallorca, i Raúl Moro, d'extrema esquerra de la Lazio, que és un que havia jugat, em sembla, categories inferiors del Barça i de l'Espanyol. Pot ser, em sona d'algú. No, a veure, però em sona. El Leganés ha fitxat a Juan Cruz, extrem dret del Betis. Grande Juanito. Juan Soriano i Roberto López, jugadors del Tenerife. I Enric Franquesa del Llevant. I sembla que podia fitxar el porter del Sevilla, Dimitrovic. Sembla, això és especulació pura. I Òscar Rodríguez, que també estava al Sevilla, que ja havia jugat al Leganés. És un jugador, Òscar Rodríguez, que cuidao, Òscar Rodríguez estava al Mallorca, pot ser? Diria que estava al Sevilla, segur, no sé aquest últim any. Jo diria que estava a Mallorca, però bueno, podria ser, podria ser. Bueno, ojo, doncs és una bona llista de que, bueno, per la gent que... Falta l'Espanyol, Falta l'Espanyol, per favor. Abans d'acabar l'últim, jo aquest ja me la pela. Són jugadors que han vingut a primera divisió aquest any, més sumant-los tots els que es queden, que ja coneixeu del Fantasy. Però jo són aquí nous perfils. Això tota la gent que és perfil Fantasy i vol preparar-se un bon equip amb futurs bons fitxatges, a part dels que ja hi ha. Aprofiteu ara que estaran amb un preu bastant baix. L'últim equip, que és el Real Club Deportiu Espanyol, que ha fitxat Álvaro Tejero de l'Eibar. Jo me l'apuntaria, aquest jugador. De l'Espanyol no penso tenir cap, igual que del Madrid. Jo me l'apuntaria, és el que vulguis. Carlos Romero del Villarreal. Alejo Vélez, davanter centre. Alejo, i centre de també. les Palmes? No, del Tottenham. Àlex Kral, que és un migcampista de l'Unión Berlín. I Irving Cardona, que és un davanter centre de l'Augsburgo. L'Espanyol sí que direm qui ha perdut, perquè ha perdut a Braithwaite, que ha fitxat per Gremio. Que potser es queda amb el club. Que potser es queda amb el club amb l'Espanyol, ja no jugarà, sinó que directament tindrà el club. Nico Melamed, que ha marxat a l'Almeria. Keidi Bare al Saragossa i Òscar Gil al Leuven belga. Carai, quins equips, tio. Jo no sabia ni que existien. No, tampoc, la veritat, que impactadíssim. I ara, per acabar tot això, amb totes les piezas en el tablero, vull que fem una porra. Per acabar això. Per acabar el programa i per acabar-ho tot, vinga, va, que vaig preparadet ja. Vull que diguem qui serà el campió de Lliga, quins equips classificaran per la Champions i quins equips baixaran a segona divisió. Jo ho tinc claríssim i espero que no em defraudis, Jo no els tinc, els hauré de pensar sobre la marxa. Mira, aquest any jo crec que saltarà la sorpresa perquè, evidentment, amb Mbappé i recent guanyat a la Lliga
El Madrid és gran candidat a guanyar la Lliga, però per mi la guanyarà el Futbol Club Barcelona. Amb 2 collons me la jugo. Segons, evidentment, serà el Madrid, això sí que no té pèrdua. Ojo amb el tercer, que no serà Girona, no serà l'Atlético, per mi serà la Real Societat. Té molt bon equip. I l'Atlètic de Madrid no el poses? L'Atlètic de Madrid té un equipàs, però crec que quedaran quarts o així. És el típic equip Paris Saint-Germain, saps? Que tenen superestrelles que els han ajuntat i són molt bons, però han de rotar una mica, jo crec. Tot i que, ojo, Vale. m'agrada més aquest any l'Atlético que l'any passat. Quins equips per tu baixen a segona divisió? Hòstia, no sabria dir-te, tio. No me la vull jugar, però no ho sé. És una porra. A l'Espanyol, per lo que sigui. Vale. Eh... Pots dir els 3 que han pujat. Vull dir, és la cosa més previsible. Algunes quedarà. Igual el Girona l'any passat també va pujar i mira com va quedar. Havia pujat l'any anterior, em sembla. Bueno, sí, però els va mantenir. L'Espanyol és un d'ells. Llavors, després hi hauria l'Alavés. Vale. I les Palmes. Ha estat bastant a por ahí. O la cara, Okay. no sé, me l'he patillat. Vale. Jo també apostaré aquest any que el Barça serà campió, contra tot pronòstic de tot. Vamos, Barça, joder! Llavors, ficaré segon al Madrid, evidentment, tercer l'Atlètic de Madrid, i ficaré aquest any quart L'Atlètic Club, ojo. l'Atlètic Club. És que jo també el posava El por ahí, tridente, Nico Williams, Iñaki Williams, Álvaro Jaló, més Guruceta, que també ha fet bona temporada l'any passat, cuidado. Sí, són bons, però és que clar, és que l'Atlètic sempre és imprevisible, tio. Però aquest any també té Europa League, l'Atlètic Club, vull dir que no només estarà full focus a Lliga i Copa, vull dir que cuidado, que és també temporada una mica perillosa. I els equips que baixaran a la segona divisió, per mi, seran el Valladolid, un d'ells. Jo després posaria... No està claríssim. Crec que aquest any li toca al Getafe. Bueno, pot ser. Jo crec que l'Espanyol se salvarà. Ho dic ara, I potser, he dit Valladolid, Getafe. El Rayo, ojo. I el Rayo... Sí, el Rayo... Mallorca no, perquè Murici, cuidado, tio. Murici té la canya allà de pescar forta. I vaig a dir el Rayo Vallecano, va. Vale. És que aquest any s'ha salvat molt el Rayo pel Dimitrievski, ha fet un temporadón al porter. El Mallorca, cuidado, perquè el Mallorca l'any passat també va estar filtrando amb el peligro al final, Va fer final de Copa, però també va acabar filtrando amb el peligro. Sí, bueno, se'ls hi va anar una miqueta la temporada, no? Sí. Bueno, ojo, un bon programa bastant complet avui, Entre Jocs Olímpics, futbol, tal, hi ha moltes coses, que hem comentat i de tot. De fet, podríem comentar molt més. Però vaja, jo crec que amb 2 horetes de programa ens donen per una bona dosi d'info. Acabem de donar tota la informació aquí abans que comenci la Lliga. Tela. Jo me l'he apuntat, Ara mateix, la setmana que ve no hi haurà programa perquè estaré bé en futbol, t'imagines? T'imagines. Bueno, ara una setmana sí, una setmana no. No, el que sí que hi haurà la setmana que ve, i estem intentant ja prèviament que hi hagi ja un altre cop convidat, tornarem a la rutina, esperem, que portàvem últimament, i, bueno, feta una miqueta la posada en actualitat, doncs, crec que per aquí podem deixar... Sí, no ha sigut un calaix de sastre com a tal, perquè teníem molt clar el que volíem parlar. Exacte. Hem filtrat les nostres pròpies seccions dintre dels temes grans, però bueno, jo crec que és que, a part de tocar temes, ja et dic, el que t'havia comentat abans de començar, tema Tomorrowland també, que ha sigut aquest mes, han sigut 2 setmanes, tal, bueno, no hi ha molta més xitxa de la qual comentar, però hi ha hagut molts temes que es queden a l'aire. Ho deixarem així, com si fossin el calaix de sastre al quart tema, doncs igual. Exacte. Jo crec que hem fet bona batuda. Sí, així pràcticament 2 hores de programa. Ens hem estirat 2 hores a punt de començar un partit interessant. 2 hores tu i jo sols, Ja tocava. És un programa extens, però interessant. Jo us el recomano tant a la gent que seguiu al Fantasy com a la gent que heu seguit dels Jocs Olímpics i, bueno, sempre està bé saber informació que no saps. Així que dit això, estimats amics, estimades amigues, de cara a la setmana que ve esperem i desitgem que ens confirmi el convidada que vingui al proper programa, dimecres dia 21 d'agost. Ojo, s'aproparà ja una data molt important per tu, estimat company. 28 d'agost. Aquí estaré. Que serà el següent dimecres, no aquest que ve, sinó l'altre, que ja serà el teu cumpleaños. Li cantarem el cumpleaños feliç. A tu t'agrada celebrar el teu aniversari? A mi no, Sí, jo m'ho passo bé el meu aniversari. És una data d'aquelles que pots dir, se'm permet tot. A mi no m'agrada gens. A la cara. No m'agrada gens. Però bueno, aquí estarem igualment per celebrar-ho, tant a les bones com a les males, com sempre. I aquí us despedim. Si us ha agradat el programa, deixeu-vos un like, un subscribe i totes les campanites que pugueu activar. Seguiu-nos a tot arreu, a TikTok, a Instagram, a YouTube, a Spotify i Apple Podcast. I dit això, estimats amics, estimades amigues, ens veurem la setmana que ve amb més i millor, o com diria el nostre col·lega Jordi Calafell, menys i pitjor. Som-hi! Ciao! Adéu!
Mare de Déu, com està el pati?